l'Ona. Les 8 del matí. Núria Rodríguez. Hola, què tal? Molt bon dia. Guanyem Badalona votarà a favor de la dotació econòmica necessària per la continuïtat de la seu del node d'energia del centre blockchain de Catalunya al Vecina, Badalona. Serà en el ple d'aquesta tarda quan els municipalistes canvin el sentit del seu vot després que en el darrer ple, com el Partit Popular, votessin en contra. Defensen ara que el projecte permetrà facilitar l'accés a l'energia de les famílies de Badalona, entre d'altres. És dimarts 25 d'abril de 2023. De seguida us ampliem aquesta informació, però abans, i com sempre, repassem altres titulars del dia. Ens posem en marxa. Badalona matí. En el ple ordinari que tindrà lloc aquesta tarda, l'últim abans de les eleccions, si més no ordinàries, votarà augmentar el sou del personal contractat en plans d'ocupació de l'Ajuntament de Badalona. Sílvia Llamas, molt bon dia. Bon dia. Fins ara els salaris que no s'actualitzaven des del 2017 no arribaven al salari mínim interprofessional. El ple també votarà la possibilitat que aquests treballadors cobrin un plus de nocturnitat, un pas necessari per tal de poder contractar serenos a la ciutat. Un servei que s'hauria d'activar a partir del mes que ve. I en el marc de les concentracions independentistes dels dilluns, la plaça de la Vila va acollir ahir a la tarda la lectura d'un manifest en suport a l'Adrià Sánchez, del Badaloní, a qui la Fiscalia demana 2 anys i 4 mesos de presó per insultar un membre de Jusapol el 2018. Guanyem Badalona presenta una moció al ple municipal d'avui per denunciar el cas. Seran els pares del jove, l'Eva Maria i l'Antonio, els qui intervinguin a la sessió per exposar la situació del seu fill i demanar el suport de tots els grups municipals. Hi ha un mes i mig escaig de l'inici de la campanya forestal, que enguany s'avança per la sequera. Hi ha 27 vehicles de baixa a la regió d'actuació metropolitana nord del cos de bombers. Això se suma a la manca de material de protecció personal. El delegat de personal laboral del Departament d'Interior, Jordi Julià, ha concretat que els bombers de Badalona faran front a la campanya amb un parc mòbil molt envellit. La sequera està deixant empremta també al parc de la Serralada de Marina i és que només s'han registrat al voltant de 30 litres per metre quadrat i la vegetació de l'entorn està molt seca. És una de les àrees boscoses de l'àrea metropolitana més afectades i per aquesta raó han preparat el parc per evitar que es propaguin incendis. S'ha de tenir en compte, a més, que es troba rodejat de grans ciutats com Badalona i Santa Coloma i això fa que hi hagi un gran nombre de ciutadans de forma constant. Una conductora de Busnit fa fora un passatger després de ser assetjada. Els fets van passar dissabte a 4:45 de la matinada en un Nitbus N1 de Barcelona en el servei gestionat per l'empresa badalonina Tuxal. La discussió i l'expulsió del bus van ser gravades per un altre passatger que ha penjat el vídeo a les xarxes socials i s'ha fet viral. Tuxal assegura que ha activat el protocol intern davant de casos de discriminació, intimidació i assetjament i que la treballadora es troba en bon estat. I el candidat del Partit Popular, Xavier García Albiol, critica que Esquerra hagi denunciat a la Junta Electoral uns vídeos que va publicar a les xarxes socials que ha hagut d'eliminar, finalment. A les imatges hi apareixia una persona que s'identificava com independentista i afirmava que votaria al Popular. Recordem que les formacions polítiques no poden demanar el vot durant el període electoral que va començar el 4 d'abril després que es convoquessin les eleccions. El candidat a l'alcaldia d'Esquerra, Àlex Montornès, aposta per traslladar les consultes externes de l'Hospital Germans Trias i Pujol a l'entorn de Can Llames, al barri de Coll i Pujol. El República s'ha compromès a comprar el solar, que té un cost de 12 milions d'euros, si és escollit alcalde. I convertir la C31 en una gran avinguda metropolitana a peu pla, prioritzant la mobilitat sostenible i reduint de 3 a 2 els carrils per als vehicles privats en ambdós sentits, és la proposta que Badalona en Comú Podem ha presentat aquest dilluns al Centre Cívic de Can Cabanyes. Un nou pulmó verd que pretén recosir la frontera física i social que l'autopista, diuen, ha provocat a la ciutat. Avui també hem de parlar del Departament de Salut perquè ha demanat al govern espanyol que la mascareta deixi de ser obligatòria als centres sanitaris, a les farmàcies i també a les residències de forma generalitzada. Així ho ha avançat la secretària de Salut Pública, Carmen Cabezas, a TV3, qui ha detallat que des de fa 10 dies un grup d'experts està analitzant la petició.
I en esports, el Joventut ha marxat cap a Gran Canària, on demà vol escriure una pàgina pel record a la història del club. És que els verdinegres poden classificar-se per la final de l'Eurocup. L'expedició verdinegra marxa carregada d'optimisme i en Pau Ribas, que tot i estar lesionat, ha viatjat perquè vol estar amb la resta de l'equip per donar suport. I a manca de 3 jornades per finalitzar la Lliga, el Badalona Futur haurà de sumar almenys 2 punts més per poder assegurar-se matemàticament la permanència. Si tot va segons el previst, el conjunt d'Oriol Alsina, que ara mateix suma 4 jornades sense perdre, no tindrà cap mena de problema per aconseguir-ho. I fora de Badalona és notícia Clara Ponsatí, que no ha comparegut finalment aquest dilluns al matí davant del Tribunal Suprem, on estava citada per la causa de l'1 d'octubre i manté així el pols amb el jutge instructor del procés, Pablo Llarena. L'eurodiputada de Junts, que va quedar en llibertat després de ser detinguda el passat 28 de març, va decidir no anar-hi i assistir a una reunió de la Comissió d'Indústria al Parlament Europeu. Un 31% dels catalans no es van poder permetre fer una setmana de vacances fora de casa l'any passat. Segons mostra l'enquesta de condicions de vida de l'Institut d'Estadística de Catalunya, segons dades de l'IDESCAT, a més, el 36% no pot fer-se càrrec de despeses imprevistes de 800 euros, mentre que el risc de pobresa baixa i se situa ja en el 24,7%. I les restes del fundador de la Falange, José Antonio Primo de Rivera, ja són al cementiri de San Isidro de Madrid i van arribar ahir al migdia procedents del Valle Cuelgamuros. L'esperaven unes 300 persones, seguidors del dictador, quan el cotxe fúnebre que el traslladava va arribar al centre i va haver moments de tensió i enfrontaments amb la policia enmig de càntics i gestos feixistes. I el Mar del Nord es perfila com un escenari central en el futur mapa energètic europeu. Els caps d'estat i de govern de 9 països de la regió es van comprometre ahir a Bèlgica a transformar aquest espai en la major central elèctrica verda del món mitjançant una aposta clara per l'energia eòlica. Obramat, el magatzem de la construcció i reforma, patrocina aquest espai. Moment ara de donar un cop d'ull a les carreteres més properes amb el Servei Català de Trànsit i la Marta Carbó. Molt bon dia. Molt bon dia, Núria. Doncs aquesta hora veiem intensitat de trànsit a la C31. El seu pas per Badalona, en canvi, hi ha fluïdesa a la Pota Nord, a la B20, en direcció al Nus de la Trinitat. On hi ha força problemes aquest matí és a les rondes de zona, especialment a la ronda de dalt. Hi havia un vehicle variat a l'altura de Sarrià, que s'ha retirat, però queden cues força compactes des del Nus de la Trinitat fins a aquest punt, en sentit Llobregat. També en sentit Llobregat veiem aturades ja més habituals a la ronda litoral entre Sant Adrià i la Barceloneta. A banda d'això, destacar que si heu d'agafar la C58, trobareu cues a l'altura de Ripollet per enllaçar amb l'autopista P7 i en aquesta autopista P7 a l'altura de Bellaterra en tots dos sentits de la marxa. De moment això és tot des de Secretaria de Trànsit. Molt bon dia. En una reforma a les 7 del matí necessites 10 plaques de guix. Al migdia descobreixes que cal canviar les canonades i a la tarda t'adones que has fet curt de ciment cola. Com que les obres no en tenen d'horaris, a Obramat obrim des de les 7 del matí perquè no et falti de res. També quan ho necessitis a Obramat.es. Professionals de la construcció i la reforma. Obramat. I anem a la situació del transport públic amb Transmet i l'Àlex Cubells. Molt bon dia. Hola, bon dia. Doncs us informem que, segons Adif, s'estan registrant endarreriments superiors als 7 minuts a les línies R1 i R4 de Rodalies per una incidència a la infraestructura entre Molins de Rei i Sant Feliu de Llobregat. Pel que fa a la resta de la xarxa de transport públic de l'àrea de Barcelona, funciona amb normalitat i sense més alteracions significatives. De moment, això és tot des del Transmet. Us seguirem informant. Bon dia. Molt bon dia. I ara és moment també de conèixer la previsió meteorològica amb l'Ingrid Vicent. Molt bon dia, Ingrid. Bon dia. Hi ha línies frontals circulant pel nord de la península. A Catalunya arriben cues de front que van afegint nuvolositat que impliquen variabilitat en l'estat del cel, amb el pas de bandes de núvols alts i mitjancs, estones amb més o menys extensió. Per altra banda, a la franja litoral es formen alguns intervals de núvols baixos. Aquest matí de dimarts la nuvolositat serà una mica més present, ara a primera hora, amb un cel més emblanquinat, però les ullades de sol s'aniran obrint pas. Avui no farà net, però hi haurà estones d'ambient assolellat. En general, el que dominarà serà la variabilitat. De fet, aquesta serà la tònica al llarg de la setmana, amb un cel enterbolit i un sol que lluirà mig apagat.
Amb temperatura que avui es manté suau, gens de fred ara a primera hora. Els termòmetres a les 8 marquen a Badalona xifres entorn als 15 graus i amb previsió que les màximes s'enfilin entre els 19-20 graus. Avui amb unes temperatures més o menys estables, similars a les d'ahir. També demà el termòmetre es mantindrà marcant valors suaus. Ja a partir de dijous cap endavant, la tendència serà a l'augment de la temperatura. Des del nord d'Àfrica comença a enfilar-se una massa d'aire càlid que durant la segona part d'aquesta setmana facilitarà la pujada tèrmica. Aquest augment serà especialment notable cap a les comarques d'interior. Aquí a la costa el vent marítim frenarà una miqueta la pujada, però tot i així també es notarà calor amb temperatures que a partir de dijous podran enfilar-se cap a xifres de 25 graus. Badalona Matí. Les notícies de les 8 a Ràdio Ciutat. Amb Jordi Abril a les vies de so a Ràdio Ciutat de Badalona i Quico Bernal a la realització de Televisió de Badalona. I el node d'energia del Centre Blockchain de Catalunya continuarà a Badalona. Així ho ha acordat el grup municipal de Guanyem, el govern local i el mateix centre, que aquest dilluns s'han reunit per desbloquejar la situació. Serà en el ple municipal del mes d'abril, avui dimarts, que s'aprovarà la iniciativa. El node d'energia de Badalona té com a objectiu desenvolupar la tecnologia necessària perquè les comunitats locals energètiques puguin compartir els seus excedents d'energia de forma més fàcil. Des del centre Blockchain valoren molt positivament continuar aquí, a Badalona, i afirmen que el projecte servirà com a prova pilot per estendre'l arreu de Catalunya. L'Albert Danta és director d'operacions del CBCAT. És un projecte de país. Badalona és el centre on desenvolupem, on estem ubicats i per tant on desenvoluparem tot els procediments i la creativitat del projecte i on es pilotarà inicialment, però la idea al final sempre el centre treballa per Catalunya, no? I perquè aquest projecte pugui esdevenir un estàndard de comunitats energètiques arreu del país. Guanyem Badalona, que hi va votar en contra en el ple de març, permetrà aquest dimarts al ple l'aprovació de la dotació econòmica necessària per la seu. Defensen que el projecte facilitarà l'accés a l'energia de les famílies de Badalona i afirmen que pressionarà el govern local per aconseguir tancar el conveni pendent abans de les eleccions. Escoltem la candidata de la formació, Dolors Sabater. En aquest mandat n'hem vist moltes que s'han quedat en els calaixos sense fer i la ciutadania no es mereix que això passi, no? La ciutadania ha de tirar endavant, governi qui governi, i no pot ser que un període electoral doncs, perjudiqui a la ciutat. Per tant, també no, des del grup es buscarà, es perseguirà que això no quedi encallat. Des de la Cambra de Comerç s'ha treballat els darrers mesos per aconseguir aquest acord, explicant als diferents partits polítics implicats en l'aprovació els detalls del projecte. Des de la Cambra esperen poder signar en breu el conveni que permeti el desenvolupament d'aquest node d'energia. Pere Alemany és el president de la Cambra de Comerç de Barcelona, al Barcelonès Nord. És un primer pas imprescindible per poder signar el conveni. El conveni ja està redactat, està damunt de la taula, els termes del conveni estan pactats. Per tant, entenem que els passos següents ha de ser l'aprovació d'aquesta signatura, que esperem que es pugui fer en els propers dies. La vertical del Centre Blockchain de Catalunya té seu al Becín des de mitjans de 2022. Des de llavors ha organitzat seminaris i tallers per donar a conèixer aquesta iniciativa de democratització de l'energia. I justament en el ple ordinari que tindrà lloc avui, un dels últims abans de les eleccions, si més no ordinàries, votarà augmentar el sou del personal contractat en plans d'ocupació de l'Ajuntament de Badalona. Fins ara, els salaris, que no s'actualitzaven des del 2017, no arribaven al salari mínim interprofessional, que actualment està fixat en 1.080 euros al mes. Relacionat amb aquest punt de l'ordre del dia, el ple també votarà la possibilitat que aquests treballadors cobrin un plus de nocturnitat, un pas necessari per poder contractar serenos a la ciutat, un servei que s'hauria d'activar a partir del mes que ve. D'altra banda, en el ple també es votarà, com explicàvem, dotar de pressupost al centre de blockchain a Badalona, un punt que recordem en el ple anterior no va prosperar, però que sí que ho farà ara el mes d'abril, ja que, com dèiem, Guanyem ha anunciat el seu suport al govern local, i el ple també tractarà dos temes més de pressupost. Per una banda, els regidors votaran si tiren endavant una despesa de gairebé 89.000 euros per fer reparacions urgents al patronat de la música de Badalona.
Barcelona. I, finalment, els grups hauran de posar a disposició del ple les partides que han rebut al llarg del mandat en compliment de la llei de transparència. Arribem a un quart de nou. Cada dia, a cada minut, Badalona no s'atura. La vida, el pols d'una ciutat tan gran i complexa com la nostra. Una amalgama de diferents realitats i successos al llarg de tot el dia fan que Radio Ciutat t'informi des de les 8. I en el marc de les concentracions independentistes dels dilluns, la plaça de la Vila va acollir ahir a la tarda la lectura d'un manifest en suport a l'Adrià Sánchez del Badaloní. Aquí la Fiscalia demana 2 anys i 4 mesos de presó per insultar un membre de Josepol. Els fets es remunten a l'any 2018, durant una manifestació a Barcelona. Precisament, l'associació, formada per membres de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, es va presentar com a acusació popular i demana 9 anys de presó pel jove de Badalona. Guanyem en Comú a presentar una moció al ple municipal d'avui per denunciar el cas. Seran els pares del jove, l'Eva Maria i l'Antonio, els que intervinguin a la sessió per exposar la situació del seu fill i demanar el suport de tots els grups municipals. Aseguren que es tracta d'un muntatge policial. Esperamos que todo salga bien y que Adrián sea suelto. Y que haya justicia de que en el año 2023 alguien por decir 5 palabras no pueden acusarle de 9 años de cárcel cuando hay violadores, asesinos, niñas que han sido violadas en el Mayi y que sus violadores están en la calle y no puede ser que en el 2023 por insultos se hagan estos montajes para destruir la vida de la gente. Des de la plataforma L'Adri es queda al barri denuncien la desmesura en les acusacions i l'existència de fitxers policials il·legals, diuen que assenyalen el jovent organitzat. Asseguren que lluitaran fins al final per aconseguir l'absolució de l'Adrià. Hi ha un mes i mig i escaig de l'inici de la campanya forestal, que enguany s'avança per la sequera. Hi ha 27 vehicles de baixa a la regió d'actuació metropolitana nord del cos de bombers. Això se suma la manca de material de protecció personal, una situació denunciada per UGT en el que es preveu, si no plou, que serà una campanya forestal inèdita. De tot plegat n'ha parlat des del sindicat el delegat de personal laboral del Departament d'Interior, en Jordi Julià, qui ha concretat que els bombers de Badalona faran front a la campanya amb un parc mòbil molt envellit. Ho deia ahir al programa Badalona Matí. La bomba rural passada té 20 anys, l'escala també té més de 15 anys. Tenim el BRP nou, aquests famosos Scania, però que estan donant més problemes. Té un any, però dona més problemes que els antics. El furgó de salvament, que té més de 22 anys. A data de 24 d'abril tenim 27 vehicles de baixa a tota la regió nord. D'acord? Això és que és una vergonya. De 6 que en tenim a la regió metropolitana d'Or, en tenim 3 de baixa. El 50% d'escales les tenim de baixa. D'acord? Badalona està cobrint molta zona. Que ja està organitzat així el cos de bombers, en format xarxa i entre les diferents parts de bombers els donen suport. Tot i que el sindicat diu que vetlla perquè els riscos laborals s'acompleixin i no es facin intervencions si no hi ha el material necessari, el delegat sindical explica que això no impedirà que algun bomber se la jugui justament per culpa de les mancances. De cara a l'estiu, s'espera la incorporació d'auxiliars forestals per reforçar els parcs a qui no se'ls pot garantir que la roba que portaran tindrà les garanties de protegir-los per complet de les flames. Has d'anticipar i has de tenir el material per aquesta gent, perquè si no, a l'1 de juny tindrem l'esquadra forestal al parc de Badalona, tindrem 8 forestals, 4 per torn, i ens trobarem que no tenen material per anar a treballar, per anar a apagar focs, per anar a donar un cop de mà amb els bombers i les bomberes. Si ja no sabem les vegades que hem rentat aquesta granota, perquè no tenim un procediment de traçabilitat, de comptabilitzar aquestes rentades, etc etc. Clar, no podem saber si aquesta gent doncs van a apagar foc, si però van amb l'equip individual de protecció individual corresponent o no. A nivell de tot Catalunya, UGT també posa de relleu que els parcs de bombers no estan adaptats a la presència de dones al cos perquè no compten, en molts casos, amb vestuaris propis. Enguany, la campanya de prevenció d'incendis forestals, recordem que s'avança 15 dies i que començarà justament per aquesta sequera l'1 de juny.
I no deixem de parlar de sequera perquè està deixant empremta també aquí al Parc de la Serralada de Marina. I és que només s'han registrat al voltant de 30 litres per metre quadrat i la vegetació de l'entorn està ja molt seca. És una de les àrees boscoses de l'àrea metropolitana més afectades i per aquesta raó han preparat el parc per evitar que es propaguin incendis. Per exemple, s'estan arranjant els camins per facilitar el pas de bombers. En cas de patir un incendi, la zona estarà preparada. I és que també s'estan posant al dia totes les infraestructures, com les torres de guaita, i els bombers poden comptar amb dipòsits d'aigua a punt per si han de fer-ne ús. Són actuacions que es fan cada any, tot i que aquest cop s'han avançat per la greu situació de sequera en què es troba la vegetació i que pot causar que augmenti el risc d'incendi. A més, s'ha de tenir en compte també que es troba rodejat de grans ciutats com Badalona i Santa Coloma, i això fa que hi hagi un gran nombre de ciutadans de forma constant. Escoltem la directora del Parc de la Serralada de Marina, la Cinta Pérez. Trobem en un moment de patir una sequera a tot el país, no només al parc, evidentment. No ha plogut gens des de la tardor de l'any passat. Gens vol dir que nosaltres hem registrat de l'ordre de 30 litres per metre quadrat. Per tant, això i res és el mateix. Això vol dir que la vegetació està en un estrès hídric brutal i, per tant, en una zona d'elevada freqüentació com és aquesta, en la que hi ha molta gent i viu molta gent al voltant i passeja i fan activitats molta gent, doncs són moments en els que el perill és molt elevat. De tant en tant, hi ha moviment de les agrupacions de defensa forestal a la zona i la setmana passada van rebre un avís de columna de fum al parc, tot i que al final va quedar sortosament en un ensurt. Davant d'aquesta excepcional situació de sequera, Cinta Pérez demana a la ciutadania que prengui consciència i així evitin situacions que suposin risc d'incendi, com no fer focs o no tirin petards. En el cas que pugi la temperatura o bé que no millori la situació. No es descarta tampoc decretar el pla Alfa 3. Aquest suposaria tancar l'accés al parc. I una última hora, i és que Mossos d'Esquadra informa que s'ha detingut ja el presumpte autor de la mort violenta de diumenge al migdia a Badalona, concretament al barri de Llefià. Recordem que fins ara la policia investigava la mort violenta d'aquesta persona, un jove que tenia lloc, com m'explicaven, en aquesta zona de Badalona, i ara el presumpte autor dels fets ja estaria en mans policials. Badalona Matí. Bájate, lo que yo estoy haciendo es que me respetes. Te he pedido, por favor, te he pedido que te sientes y te he pedido que te calles. Y sigues con las mismas. No me hace falta llamar a la policía ni perder aquí 20 minutos, yo y ellos. Te bajas de una puta vez. Y si no, te garantizo que esa y esa se van para fuera. La próxima vez bebes menos o te calles antes. Bájate del bus, te lo dijo 10 veces. No es nada, bájate el salón y te vas afuera en un segundito. Y luego si quieres a llorar y a llamarle guapa de atrás. Que te vendrá un hombre de 50 años y llámale guapa. Una conductora de bus nit ha fet fora un passatger després de ser assetjada. Els fets van passar dissabte a 4:45 de la nit en un bus Nitbus, la N1 concretament de Barcelona, en el servei gestionat per l'empresa de Badalona Toxal. La discussió que ara sentíem i l'expulsió del bus van ser gravades per una altra passatgera que ha penjat el vídeo a les xarxes socials i s'ha fet viral. En el vídeo es veu com la treballadora planta cara a un home després de rebre, diu, diversos comentaris sexistes i finalment l'expulsa del bus. Per la seva banda, Toxal assegura que ha activat el protocol intern davant de casos de discriminació, intimidació o assetjament i que l'empresa ha pogut comprovar que la treballadora es troba en bon estat. I canviem de qüestió perquè el candidat del Partit Popular, Xavier García Albiol, critica que Esquerra hagi denunciat a la Junta Electoral uns vídeos que va publicar a les xarxes socials i que ha hagut finalment d'eliminar. I és que a les imatges hi apareixia una persona que s'identificava com independentista i que afirmava que votaria el Partit Popular. Recordem que les formacions polítiques no poden demanar el vot durant el període electoral, que va començar el 4 d'abril després que s'haguessin convocat les eleccions de manera formal. Així ho ha confirmat la Junta
Junta Electoral en la resolució de la denúncia, assenyalant que publica imatges d'un ciutadà que incita al vot també constitueix propaganda electoral. La Junta Electoral reconeix, doncs, que tot i que Esquerra fa referència a diversos vídeos, només aporta l'enllaç d'un d'ells, però tot i així insta el grup municipal del Partit Popular a retirar tots els vídeos on apareguin ciutadans manifestant la seva intenció de vot de manera espontània, una acció que els populars ja han dut a terme. Per la seva banda, el candidat republicà, Àlex Montornès, ha justificat la denúncia al·legant que el viol incomplia les normes que regeixen el període electoral utilitzant terceres persones. Montornès ha recordat que el viol també presenta denúncies a la Junta Electoral, com, per exemple, la de la inauguració de l'exposició dels Gegants de Badalona de la setmana passada, que finalment va ser desestimada. I encara en campanya, el candidat a l'alcaldia d'Esquerra, Àlex Montornès, aposta per traslladar les consultes externes de l'Hospital Germans Trias i Pujol a l'entorn de Can Llames, al barri de Coll i Pujol. El republicà s'ha compromès a comprar el solar, que té un cost aproximat de 12 milions d'euros, si és finalment escollit alcalde. Sobre la proposta del grup municipal del PSC d'ubicar-les a Pomar, Montornès creu que no té sentit invertir diners a moure les consultes externes a una zona que continua sent propera a Can Rutí i que està allunyada del centre de la ciutat. En canvi, defensa que situar les consultes externes a Can Llames, una zona que està ben comunicada, pot acabar generant oportunitats. Tenir les consultes externes al centre de la ciutat ens permet dues coses molt importants. Un, crear sinergies amb l'Hospital Municipal, BCA, i per tant, això pot ser molt interessant per crear un ecosistema sanitari al centre de la ciutat. I dos, tenir un impacte indirecte sobre l'economia, perquè hi haurà molta gent que utilitzarà els comerços de la ciutat, la restauració de la ciutat. L'oportunitat de Can Llames, jo estic convençut que és molt millor que agafar i fer una gran inversió per una cosa que ja tenim a la muntanya i baixar-la en un turó. Montornès assegura que al solar també hi hauria espai per altres projectes, com la construcció de la Ciutat de la Justícia, que es va plantejar el 2009, així com un auditori i habitatge públic. I d'altra banda, convertir la C31 en una gran avinguda metropolitana a peu pla, prioritzant la mobilitat sostenible i reduint de 3 a 2 els carrils pels vehicles privats en ambdós sentits, és la proposta que Badalona en Comú Podem ha presentat aquest dilluns al Centre Cívic de Can Cabanyes, un nou pulmó verd que pretén, diuen, recosir la frontera física i social que l'autopista ha provocat al municipi. Badalona en Comú Podem ha presentat el seu nou model de mobilitat, el qual implica transformar l'autopista en una via amable, accessible, amb grans voreres i amb zones verdes que permeti donar un ús preferent a la ciutadania. El projecte preveu fer desaparèixer la infraestructura elevada i convertir-la en una gran via a peu de carrer que permeti millorar la qualitat de vida, la seguretat i dotar de centralitat els equipaments d'aquesta zona. Escoltem l'Aida Llaurador, que és candidata de Badalona en Comú Podem. El fet de que sigui a peu pla doncs farà que s'elimini aquesta autopista de primera vista que tenen tant balcons com finestres de milers de veïns i veïnes de la nostra ciutat. Millorarem la qualitat de vida d'aquests veïns i veïnes que viuen davant de l'autopista, on la gent podrà creuar i on hi haurà una nova centralitat de la ciutat, on hi haurà equipaments que ara ja estan davant de l'autopista i estan com arraconats, passaran a tenir una centralitat i una mobilitat molt més accessible. Aquests nous espais que es generin també permetran voreres molt més amples, més espais verds i, per tant, una transformació total de la ciutat. Llaurador assegura que es tracta d'un projecte molt més barat i factible comparat amb altres transformacions metropolitanes com la de Glòries a Barcelona. Destaca que és un model que permet més permeabilitat de trànsit amb la incorporació també de carrils bus i de bici. La proposta dels comuns ha estat treballada conjuntament amb personal tècnic i amb entitats com ara la Plataforma pel Transport Públic, la FAP o Transformem l'Autopista. L'acte de presentació ha comptat amb la presència de la presidenta d'En Comú Podem, Jèssica Albiach, el tècnic de la Plataforma pel Transport Públic, Carles García, i l'arquitecte Josep Maria Carrera. Donem ara un cop d'ull a algunes notícies de manera més breu. I el Departament de Salut ha demanat al govern espanyol que la mascareta deixi de ser obligatòria a centres sanitaris, en farmàcies i en residències de forma generalitzada. Així ho ha avançat la secretària de Salut Pública, Carmen Cabezas, a TV3, que ha detallat que des de fa 10 dies un grup està analitzant la petició.
A través d'una carta enviada al Ministeri de Sanitat, la Generalitat ha sol·licitat a l'executiu central que revisi el protocol perquè la mascareta només s'hagi de dur quan sigui necessari, com ara per persones amb símptomes respiratoris o bé si s'atén a persones que són vulnerables. La secretària de Salut Pública ha posat com a exemple les residències. Afirma que els treballadors no haurien d'estar obligats a dur-la si el resident que tenen no té una malaltia respiratòria i, a més, Cabezas creu que també caldria revisar l'aïllament dels residents perquè pot ser, diu, molt dur. Recordem que el passat 8 de febrer la mascareta va deixar de ser obligatòria, també al transport públic. I el vaixell astral d'Open Arms ha rescatat 47 persones naufragades prop de l'illa italiana de Lampedusa. Entre les persones rescatades hi havia una dona embarassada, un nen i també un nadó. Feia dos dies que l'embarcació havia salpat des de Tunís. Des de l'ONG Badalonina afirmen que encara es troben rumb a Lampedusa per mirar de desembarcar i que aquestes persones puguin rebre atenció mèdica urgent. Arribem a 9:15. Badalona matí. Neurotransmissors com la dopamina són substàncies químiques usades per les neurones per mirar de transportar informació d'una a l'altra i també a cèl·lules musculars o bé a glàndules. Amb aquesta premissa, treballen en el nou taller de la Fundació Èpica La Fura dels Baus, de Badalona. Són uns 30 professionals de l'àmbit científic, però també artistes amb perfils ben diferents els que participen en aquesta edició amb la voluntat d'ampliar horitzons i de treballar i fusionar la ciència, la tecnologia i l'art, i que conceptes complexos siguin finalment transmesos a la ciutadania d'una manera artística i experimental. Escoltem alguns dels participants. El físic quàntic Matías Vilquis, David Soto, de la companyia de Teatro Clásico de Madrid, i també l'acabada de graduar en Arts i Disseny a l'Escola Massana, Nàdia Vilarrubí. Buah, ¿por qué no quería apuntarse a este workshop? Sería la pregunta. Es una pasada. Es juntar a 30 personas súper motivadas que vienen de ámbitos diferentes, científicos, artistas, hay gente de las artes escénicas, todos en pos de producir algo en dos semanas. Y ¡pum! Esa explosión de la mezcla entre mundos. Yo vengo asustado porque yo no soy nada científico ni tengo nada que ver con el mundo de las ciencias, entonces también vengo como con la mente súper abierta a intentar entender y comprender al máximo, porque sí, parece un tema complejo, desde luego muy apasionante, pero complejo seguro. M'agradava molt el fet de com hibridar a pensaments i com formes de mirar com coneixements, i crec que és algo com que pot aportar moltíssim. I és com jo quan feia projectes, com, buah, crec que com manco de coneixement des d'aquí, és com aquí hi haurà algú que et digui, buah, jo tinc aquest coneixement, i com aquesta interdependència entre tots, crec que és espectacular. Aquest és un taller que arrencava aquest dilluns i que els primers dies són més teòrics, amb una xerrada transmesa per un científic. Al llarg de dues setmanes, els participants el que faran és dividir-se en grups en què la creativitat serà un pilar fonamental. Un dels primers neurotransmissors que existeixen són els bolets, segons Pep Gatell, que és director artístic de Workshop i president de la Fundació. Durant dues setmanes pues, estem creant una mena de performance, que encara no sabem si serà una part d'escoltar música i decidir quin moment és el més especial, o jo què sé, o fer de Setamuz i la Ginosa entre tot el públic i que tots es toquin i es belluguin, com a veure si podem fer com aquesta seta, i a veure si podem fer un paral·lelisme en com es mouen els humans i com es mou el bitxo aquest, i veure si això, són hipòtesis, no?, que ens presenten, i nosaltres hem de resoldre amb humans a veure si hi ha un paral·lelisme d'efecte o causa i tot això. El resultat final es podrà veure en directe el cap de setmana del 6 i 7 de maig, on els artistes protagonitzaran una performance emocional amb tot l'après. Tindrà lloc a la CACI de Badalona i el públic que hi assisteixi podrà entendre com funcionen els neurotransmissors i per què serveixen en el nostre dia a dia. Minuts. Badalona matí. Esports. Anem als esports, i és que el Joventut ha marxat ja cap a Gran Canària, on demà vol escriure una pàgina pel record a la història del club.
Els verdinegres poden classificar-se per la final de l'Eurocup. L'expedició verdinegra marxa, doncs, carregada d'optimisme, i en Pau Ribas, que tot i estar lesionat, ha viatjat perquè vol estar amb la resta de l'equip per donar suport. Els precedents d'aquesta temporada no són bons, perquè la penya ha perdut de forma clara a Badalona en el partit de la primera volta i també a Gran Canària Arena a la segona volta, tot just fa ara 3 setmanes. Però el Joventut està, això sí, molt mentalitzat, que tot i que el repte és gegant, són capaços de trencar el favoritisme del conjunt de Jaka Lakovic. Butxí, el curs passat també de la penya a Europa, com a entrenador del Ratio Farmol alemany. Preparats per dimecres. Ens deixa arribar a Gran Canària amb una victòria, no?, contra un gran equip com és el Real Madrid, perquè al final és una victòria de prestigi si guanyes el Madrid. Però bueno, crec que, ja he dit, no hem començat de la meva manera, però que l'equip està preparat, està amb moltes ganes, perquè ja et dic, tenim molta il·lusió, igual que tenen la ciutat, doncs crec que tenim que anar amb aquesta mentalitat. Demà sortirà un vol xàrter amb aficionats de la penya que arribaran al migdia i tornaran després del maig. Els que es quedin a Badalona podran seguir el partit pel videomarcador del Palau Olímpic, que es baixarà a l'alçada de la pista per poder seguir-lo millor. L'entrada és de 3 euros amb consumició. I encara en esports, avui també destaquem que manca de 3 jornades per finalitzar la Lliga. El Badalona Futur haurà de sumar almenys 2 punts més per poder assegurar-se matemàticament la permanència. Si tot va amb normalitat, el conjunt d'Oriol Alsina, que ara mateix suma 4 jornades sense perdre, això sí, amb 3 empats de manera consecutiva, no tindrà cap mena de problema per aconseguir-ho. Així i tot, el darrer empat a Terrassa va deixar els escapolats sense cap mena de possibilitat de poder aspirar una plaça entre els 5 primers, ja que amb un total de 49 punts, que són els que podria optar el Badalona, no seria suficient. Tot plegat fa indicar que serà una temporada plana, que no passarà la història del nou projecte del Badalona Futur. De fet, des de la plantilla, l'argentí Facu García diu que l'obligació ara és lluitar fins al final per tots els punts en joc. Vam intentar sumar lo máximo posible, aunque sea para acercarnos a los puestos de playoff, aunque está muy complicado, pero también para tener la tranquilidad de salvarnos y de estar más tranquilos. La plantilla escapolada té avui dia de festa i a partir de demà començaran a preparar el proper compromís contra el Lleida Esportiu. Aquest dimecres juguem Eurocup de bàsquet. La penya en joc. A les 9 del vespre, semifinal del títol des de les Illes Canàries. Gran Canària, Joventut de Badalona. La prèvia d'aquest partit, 15 minuts abans de l'inici del maig. Molt bon dia, Susana Soldado. Molt bon dia, Núria. Hora de donar un cop d'ull a la premsa del dia. Si et sembla, Núria, abans d'entrar en aquest repàs del que és el que trobem avui a la premsa més generalista, explicar-vos que hi ha hagut una última hora que ha estat detingut el presumpte autor de la mort d'un home diumenge en una baralla a Badalona. Els Mossos d'Esquadra han detingut aquesta nit el presumpte autor de la mort violenta que es va donar diumenge. Recordem que els fets van ser al barri de Sant Antoni Llafia, quan a 3:15 de la tarda els Mossos d'Esquadra van rebre l'avís d'una discussió entre dues persones. En arribar al lloc dels fets, els agents van localitzar una persona ferida de gravetat. Quan hi va arribar el sistema d'emergències mèdiques, no van poder fer res per salvar-li la vida i van certificar-li la mort. Des de llavors que la Divisió d'Investigació Criminal va obrir una investigació per esclarir què havia passat, i aquesta nit, com deien els Mossos d'Esquadra, han detingut aquest presumpte autor dels fets. Ho recullen, és una última hora que recullen avui recullen ara tots els mitjans de comunicació. Molt bé, doncs ampliem aquesta informació que donàvem ara fa uns minutets de manera més breu. Anem ara, sí, amb la imatge del dia, si et sembla, Susana. Vinga, la imatge d'avui és la de l'actriu Susan Sarandon, que està a Barcelona aquests dies i va arribar aquest cap de setmana. L'actriu visita aquests dies la ciutat com a convidada del BCN Film Fest per parlar de Thelma i Louise. És la portada del periòdico de La Vanguardia, també del diari Ara, i ve a parlar d'aquesta pel·lícula perquè és el primer llargmetratge considerat precursor del moviment MeToo. A la imatge es veu l'actriu a la terrassa de l'hotel Casa Fuster amb tota Barcelona a la seva esquena. Diu: soc mare, activista i actriu per aquest ordre, ha afirmat l'actriu en una entrevista que recull el diari El Periódico. Una vegada repassada la imatge del dia, ja sabeu que és moment de repassar també què és notícia avui, 25 d'abril, fora de Badalona.
Comencem amb Catalunya. Vinga, Catalunya, que demana la retirada de les mascaretes als centres sanitaris, farmàcies i residències. Salut ha sol·licitat al govern espanyol revisar el protocol perquè només l'hagin de portar les persones amb símptomes respiratoris o en l'atenció a persones vulnerables. La Generalitat considera que ha arribat el moment de retirar les mascaretes dels llocs on encara són obligatòries i restringir-ne l'ús a determinats casos. Des del 8 de febrer ja no cal portar-ne al transport públic, però es manté la indicació als centres sanitaris, farmàcies, dentistes, residències de la tercera edat i sociosanitaris, entre d'altres espais relacionats amb la salut. Ara, el departament planteja que la mascareta s'utilitzi quan sigui necessari, segons ha explicat a TV3 la secretària de Salut Pública de la Generalitat, Carmen Cabezas. Això vol dir que se la posin les persones que tinguin símptomes de malaltia respiratòria, si s'ha d'atendre una persona més vulnerable a la Covid, o bé els treballadors sanitaris de les unitats de malalties respiratòries. Avui també és notícia Clara Ponsatí, que ha plantat finalment al Suprem per mantenir la dignitat del Parlament, diu, i ja és, de fet, al seu despatx. A Brussel·les hem pogut veure imatges. Sí, és la portada del diari Ara, també ho recull al portal web del 324. Clara Ponsatí no ha comparegut aquest dilluns al matí davant el Tribunal Suprem, on estava citada per la causa de l'1 d'octubre, i manté així el pols amb el jutge instructor del procés, Pablo Llarena, que li dona ara 5 dies perquè acrediti el seu argument per no acudir a aquesta cita. L'eurodiputada de Junts, que va quedar en llibertat després de ser detinguda quan va tornar de l'exili el mes de març, estava cridada a declarar a Madrid davant l'alt tribunal, però a aquella hora, a les 11, ja era a Brussel·les, on tenia previst assistir en una reunió de la Comissió d'Indústria al Parlament Europeu. A la seva arribada a l'Eurocambra, el seu advocat, Gonzalo Boye, confirmava que plantaria Llarena, i Ponsatí es va justificar dient que havia defensat que havia de ser a la capital belga i no a Madrid, en compliment de les seves obligacions com a eurodiputada i per mantenir la dignitat de la cambra. Avui hem estat parlant a l'informatiu també de com afecta la sequera a la Serralada de Marina, de quin és l'estat de parc de bombers de Badalona, i ens explicaven des del Departament d'Interior, doncs, que té, si més no, un parc mòbil envellit. I avui, encara relacionat amb la sequera, també és notícia el canal d'Urgell, que tanca avui l'aixetada al rec 5 mesos abans del que es preveia, inicialment. Sí, ja es va anunciar la setmana passada, però finalment ha arribat el dia. La comunitat de regants dels canals d'Urgell, que abasteix més de 70.000 hectàrees agrícoles al Pla de Lleida, inicia avui les restriccions del seu canal principal. La Casa Canal tanca aquest dimarts el canal principal i finalitza així la campanya de reg de forma anticipada, 5 mesos abans del que està previst. Concretament, es passarà dels 23 metres cúbics per segon a 12 i s'anirà reduint progressivament fins a arribar als 2 metres cúbics per segon, en una decisió dràstica i sense precedents en els 160 anys d'història de la infraestructura, que també dona servei a uns 77.000 habitants. Aquesta poca aigua que hi circuli ha de servir per mantenir vius els fruiters i per abastir d'aigua de boca les poblacions. És la primera vegada que es tanca el rec 5 mesos abans del que és habitual, i la situació obliga els pagesos a modificar els tipus de cultius que sembren. Ahir ens ho explicaven també des de la masia de Can Coll de Badalona, de com està afectant això també la vinya. Tota l'agricultura, exacte. Sense sistema de goteig no hi ha possibilitat de rec, per tant aquí hi haurà conseqüències segur. Anem ara a fer una ullada a les notícies de la premsa generalista de l'Estat. Pla Pilot Espanya publiquen per la detecció precoç del càncer de pulmó. És la portada del periòdico. A partir del mes de juny, una quarantena d'hospitals de tot l'Estat començaran una prova pilot de cribratge de càncer de pulmó. Hi podran participar tant fumadors com exfumadors, i en 5 anys s'espera arribar a gairebé 50.000 persones. Els experts creuen que detectar precoçment el càncer de pulmó podria reduir la mortalitat entre un 25% i un 40%. Es tracta del projecte de cribratge de càncer de pulmó més gran que s'ha fet mai a Europa. Només a Catalunya hi participaran 9 hospitals, entre ells els Germans Trias d'aquí de Badalona, el Sant Pau i el Clínic. S'oferirà a persones d'entre 55 i 75 anys, fumadores, o que faci menys de 15 anys que han deixat de fumar, i se'ls farà un TAC anualment durant 5 anys. A més, els fumadors s'hauran de comprometre a deixar el tabac, tot plegat per millorar la detecció precoç d'aquest tipus de càncer. Un altre titular del dia. La justícia, a un pas del col·lapse per la vaga de jutges i fiscals del mes de maig. És la portada de La Vanguardia. Els magistrats han anunciat una aturada indefinida que s'afegeix a la que duen a terme els funcionaris judicials seguint la protesta dels lletrats. Aquesta seria la tercera vaga que sacseja el Ministeri de Justícia en només
4 mesos, un fet inèdit i que pot cobrar-se una nova factura entre uns ciutadans ja molt castigats pels endèmics retards que es troben en els jutjats. Les protestes cap a aquest ministeri les van iniciar els lletrats de l'Administració de Justícia, els antics secretaris judicials, el desembre de l'any passat amb un atur que va durar 3 mesos. Tot va acabar quan Justícia va acceptar bona part de les reclamacions d'aquests lletrats, entre elles la promesa d'una pujada salarial de 450 euros al mes. Aquest acord, però, no ha agradat a jutges, fiscals i funcionaris, que ja van amenaçar que ells també volien una pujada de sou, i així ha estat. Aquest dilluns han convocat aquesta vaga, que es durà a terme si no hi ha cap proposta de millora salarial. I ahir s'exhumava el dictador Primo de Rivera i va haver tensions i càntics feixistes al cementiri i crec que fins i tot alguna detenció. Sí, 3 detencions. Es van detenir 3 persones. Les restes del fundador de la Falange, José Antonio Primo de Rivera, ja són al cementiri de San Isidro de Madrid i han arribat aquest dilluns al migdia procedents del Valle de Cuelga Muros. L'esperaven unes 300 persones seguidors del dictador. Quan el cotxe funebrac el traslladava arribat al recinte, hi ha hagut moments de tensió i enfrontaments amb la policia enmig de càntics i gestos feixistes. Les feines d'exhumació van començar ben d'hora, a primera hora, a les 6, i es va fer amb una cerimònia totalment discreta, a diferència del que va passar amb les restes de quan es van exhumar les restes de Francisco Franco. El pressupost d'aixecar la làpida de 3.500 quilos i canviar-la per lloses de marbre s'ha calculat en uns 8.600 euros i respon tot plegat a la Llei de Memòria Històrica. Anem ara a ampliar aquesta mirada cap al món i avui destaquen titulars com que 9 països europeus projecten la major central eòlica del món. On, Susana? Mira, ho trobem, aquest tema el recull en portada La Vanguardia i el diari Ara. El Mar del Nord es perfila com un escenari central en el futur mapa energètic europeu. Els caps d'estat i de govern de 9 països de la regió es van comprometre ahir a Bèlgica a transformar aquest espai en la major central elèctrica verda del món mitjançant una aposta clara per l'energia eòlica. La guerra d'Ucraïna i la crisi energètica han accelerat els plans d'Europa. La transició energètica s'ha fet més urgent que mai i els principals líders europeus tenen moltes esperances dipositades en el potencial del Mar del Nord. En una carta conjunta publicada a la revista Politico, el màxim dirigent dels 9 països han remarcat les necessitats de turbines eòliques marines. Diuen, necessitem moltes per aconseguir els nostres objectius climàtics, desfer-nos del gas rus i construir una Europa més segura i independent. Entre els signants d'aquesta carta, és a dir, aquests 9 països, són Bèlgica, Dinamarca, els Països Baixos, Regne Unit, França, Irlanda, Noruega, Regne Unit i Luxemburg. I dades sobre la contaminació, que en parlem molt, però a vegades ens falten aquestes dades, i avui publiquen diversos mitjans també, concretament el diari Ara, que la contaminació causa cada any més de 1.200 morts prematures de menors a Europa. Sí, sembla que quan ens posem en dades agafem, no? Entenem ben bé la dimensió del problema. En concret, aquesta notícia la publica el diari Ara. Els alts nivells de contaminació atmosfèrica a Europa poden ser letals i han motivat l'alerta de l'Agència Europea del Medi Ambient. En un informe publicat aquest dilluns, l'organisme comunitari xifra en més de 1.200 les morts prematures de menors d'edat cada any a causa de la pol·lució al continent. Una situació, recalca, que també incrementa de manera significativa el risc de malalties a llarg termini. Cal fer més coses per protegir la salut dels nens i adolescents dels impactes negatius de la contaminació de l'aire, adverteix aquest organisme. L'agència insisteix que, tot i les millores dels últims anys, els nivells de contaminants atmosfèrics a Europa encara no són segurs en molts països. Es mantenen per sobre de les directrius marcades per l'Organització Mundial de la Salut, especialment al centre i a l'est d'Europa i a Itàlia, fruit de la crema de combustibles fòssils per a la calefacció domèstica i la indústria. I també destaquem en aquestes pàgines d'Internacional un titular que diu que 7 de cada 10 estatunidencs no volen que Biden torni a presentar-se. Sí, ho trobem a La Vanguardia. Joe Biden no aixecarà gaire entusiasme quan aquest dimarts, si s'acompleix el que s'ha filtrat fa uns dies, anunciï la seva candidatura a un segon mandat com a president dels Estats Units. Entre un 70 i un 73% dels electors en general i entre un 50%.
51% i un 52% dels demòcrates, en particular, no volen que es presenti a les eleccions del 2024, segons unes enquestes realitzades a mitjans d'abril per la cadena NBC News i l'agència AP. El rebuig a la candidatura del mandatari encaixa amb els baixos índexs d'aprovació que té Biden des de l'evacuació de les tropes a l'Afganistan l'agost del 2021, moment en què el seu suport va baixar d'un 50% i ja mai ha tornat a superar aquest llindar. Es tornaria a presentar amb 80 anys, ja, o més 80 de 80 anys. Més de 80 anys, em sembla que té, sí, sí, sí. Les xifres del dia. Doncs moment de repassar la xifra del dia, Susana. Mira, avui com a xifra trobem que un 30% dels catalans no poden fer ni una setmana a l'any de vacances fora de casa seva. És una xifra que trobem al portal web del 324 que recull les xifres de l'IDESCAT. Afegeix, més, que més del 35% no pot fer-se càrrec de despeses imprevistes superiors als 800 euros, mentre que el risc de pobresa, això sí, baixa i se situa al 24,7%. Doncs sí, i justament aquesta xifra va molt relacionada amb la següent que comentarem, eh? Amb aquelles que afecten a la butxaca, també a subministraments bàsics pel nostre dia a dia, com és la benzina, perquè és que necessiten desplaçar-se en l'automòbil. Mira, la benzina la trobem entre 1,49 € al litre, la benzinera del Bonària, del barri del Remei, i 1,75 € a les bencineres Repsol i BP de la ciutat. Pel que fa al dièsel, el podem trobar entre 1,34 € també a la bencinera Bonària del Remei i 1,51 € a les BP i Repsol de la ciutat. Un preu, aquest màxim, que té el dièsel a la nostra ciutat, que està baixant. Portem uns quants dies que està baixant aquest preu màxim del dièsel. I el preu de la llum? El preu de la llum el trobem pràcticament igual que ahir. El preu mitjà el tenim a 0,161 € al quilowatt-hora. Les hores barates les trobem a primera hora de la tarda, entre les 3 i les 4, mentre que les hores cares ja es donen al vespre, entre les 9 i les 10 de la nit. Fem un repàs a les xarxes socials. Badalona Matí. El repàs informatiu de primera hora. Vinga, moment ara de fer una ullada a Twitter, que és el que avui hi apareix. Mira, avui molts mitjans han recollit aquesta notícia d'aquesta conductora del Nitbus, que feia fora a una persona que anava a l'autobús perquè l'estava agredint verbalment, no? Perquè se sentia agredida. Doncs bé, aquest vídeo s'ha fet viral. Em sembla que el tenim i el podem posar? Sí, i tant. No sé si el podem... Te he pedido, por favor, te he pedido que te sientes y te he pedido que te calles. Y sigues con las mismas. No me hace falta llamar a la policía ni perder aquí 20 minutos. Yo y ellos. Te bajas de una puta vez. Y si no, te garantizo que esa y esa se van para fuera. Doncs bé, aquest vídeo que s'ha fet viral en les xarxes socials i que recullen avui tots els diaris, i també és un vídeo que han comentat alguns representants polítics de la ciutat, com ara l'alcalde Rubén Guijarro, que diu brava, li diu brava a la conductora, diu Badalona lliure de masclismes, també la responsable d'Igualtat, Aida Llauradó, que diu tot el suport a la conductora de l'autobús de Tuxal, que ha plantat cara a un home que li ha faltat el respecte en comentar sexistes. Té molt de mèrit saber posar límits en una situació tan estressant, treballant en un servei públic i davant de la gent usuària. També la Federació de Dones de Badalona, que comparteix el vídeo i diu basta ja. Altres temes que trobem a les xarxes socials d'aquest dimarts, una piulada de l'exalcalde Xavier García Albiol, que comparteix una fotografia d'unes motocicletes que han quedat cremades per una crema també de contenidors. Diu, nueva noche de contenedores y motos quemadas en Badalona. Diu, todo mi apoyo a los vecinos afectados. I a la fotografia es pot veure, doncs, això, una fotografia on es poden, potser hi ha prop d'una desena de motos afectades per aquesta crema de contenidors que ha afectat, com dèiem, a les motos que hi havien aparcades al costat. El que no s'identifica és el carrer. No diu la zona. No, i jo tampoc he sabut identificar-la per la fotografia.
Bé, altres temes. Una piulada de l'Associació de Famílies d'Alumnes de l'Escola Ventós Mir, que continuen la seva reclamació, no?, per l'edifici, diu: hola, Aida Llauradó, Rubén Guijarro, Àlex Montornès, David Torrents, Maria Dolors Sabater i Xavier García Albiol. Diu: el 7 de maig fem la 30a cursa Ventós Mir amb el lema propera meta, escola nova. Hi vendreu? I vindreu, diu, demà us volem lliurar el vostre dorsals abans del ple perquè estigueu preparats, no us despisteu. I és que aquesta tarda en el ple es tornaran a manifestar a la plaça de la Vila. I acabem amb una piulada. Alguns dels polítics que han estat com citats en aquest tuit i han contestat, David Torrents, allà estarem, Aida Llauradó, gràcies, amb molt de gust, Dolors Sabater, sempre al vostre equip. Sí. I acabem amb una piulada de l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, la Núria Parlon, que explica que s'han instal·lat 12, una iniciativa bastant interessant. Diu, s'instal·len 12 contenidors de reciclatge d'oli domèstic, arribant ja a 29 punts de recollida. Doncs mira, una iniciativa interessant, perquè així no has de portar, no, doncs aquest oli reciclat a fins a les deixalleries. Sí, correcte. Sí. Doncs moltíssimes gràcies. Demà més, Núria. Demà més, que tinguis un bon dia. Cada dia la ciutat es desperta. I Ràdio Ciutat de Badalona amb ella. Tot l'equip dels serveis informatius a punt des de primera hora del matí per oferir-vos tota la informació de Badalona en un únic lloc. Badalona Matí. Som aquí. Avui, 25 d'abril, celebrem Sant Marc Evangelista. El sant del dia amb Joan Baltar. Sant Marc Evangelista va ser l'autor de l'Evangeli que porta el seu nom i un dels primers sants de l'Església Catòlica a l'antiga Palestina. Marc és un nom molt habitual a Catalunya. Feliciteu els Marc que conegueu. Moment ara de fer un repàs als continguts del programa d'avui amb la Sílvia Llamas. Molt bon dia, Sílvia. Bon dia de nou, Núria. Avui començarem el Badalona Matí a partir de les 10 parlant doncs, del barri de Sant Roc, un barri que està en procés de transformació, però de fet fa més de 20 anys que es troba en aquest procés i ara l'Institut Català del Sol i l'Ajuntament de Badalona han signat un protocol d'intencions amb la voluntat d'establir què és el que queda per fer i qui, en principi, qui ho assumeix i de quina manera es farà, no? Doncs nosaltres volem parlar d'això amb l'Incasol, ho farem amb en Gonçal Marquès, que és el director d'operacions de l'Institut Català del Sol, i també parlarem amb el president de l'Associació de Veïns de Sant Roc, en Diego Justicia, per veure doncs, també el punt de vista dels veïns, com ho valoren i de quina manera estan vivint, no? Conèixer de quina manera estan vivint aquests veïns afectats per aluminosi que encara a dia d'avui viuen en aquests habitatges que fa 20 anys, no? que es detecten problemes per la construcció deficitària que van tenir en el seu dia. Tot seguit parlarem de l'entorn de les Tres Xemeneies i és que aquesta setmana s'han d'iniciar els treballs d'enderroc del mur que hi ha al carrer Eduard Maristany, al pas. Es va anunciar que començarien aquests treballs la setmana passada i finalment s'han hagut de retardar. I això doncs, encara no s'ha produït. Esperem que aquesta setmana comenci l'execució d'aquest enderroc, no? Sí, en principi aquesta setmana ha de començar. Parlarem amb l'Associació de Veïns del barri de la Mora per veure doncs, com veuen aquest pas endavant, no? Un petit pas, però de fet és el que donarà peu una mica a la transformació de tota la zona perquè s'ha de remodelar aquest carrer, el pas per les Tres Xemeneies, i també parlarem de precisament d'aquest tram de carrer que es torna a quedar a les fosques a la nit. Hi ha hagut un nou robatori de cable que doncs, crea aquesta sensació d'inseguretat a la nit perquè no hi ha il·luminació al carrer. A l'última hora del programa tindrem l'oportunitat de parlar amb el biòleg Xavier Larruy, expert en el riu Besòs, i ens parlarà doncs, sobre un exemplar de flamenc rosat que s'ha detectat al riu, i és que doncs, les restriccions d'accés i el refugi que s'està creant a Santa Coloma de Gramenet al riu doncs, contribueix a la proliferació d'aus migratòries, i en aquest cas l'últim exemplar detectat ha estat un flamenc rosat. Parlarem amb ell d'això, doncs, d'aquesta curiositat, no?
Vinga, i seccions com TikTok amb la Mariona Coudiura, sortirem a preguntar al carrer amb en Suhab Seba i també més músiques per explicar i entendre el món amb l'Oriol Lladó, entre altres continguts del dia. Moment ara de parlar amb en Ramon Duran i saber avui què preparen els companys d'esports. Molt bon dia, Ramon. Què tal? Bon dia. Doncs avui dimarts, com és habitual, minut 91 a Televisió de Badalona, amb un convidat del futbol badaloní. En aquest cas, avui ens visitarà Santi Álvarez, que és l'entrenador del Club de Futbol Badalona, la tercera federació. Recordem que va finalitzar el campionat aquest passat cap de setmana, que el Badalona s'ha salvat de descendir de manera directa. Això què vol dir? Doncs ho hem anat explicant. Evidentment és una mica complex tot plegat, però sí que és veritat que ara haurà d'estar pendent les properes setmanes de veure com acaba la segona federació, quants equips catalans baixen a tercera federació i, en aquest cas, si a banda de l'Europa, que és el campió de tercera federació, grup cinquè, doncs hi ha un altre equip català que també aconsegueix l'ascens. Per tant, quan hagin finalitzat tot aquest procés de play-off, diguem-ne, se sabrà si el Badalona manté la categoria o acaba baixant en aquest cas, a Primera Catalana. Doncs tot això i molts més detalls a partir de les 9 del vespre a Televisió de Badalona. Gràcies, Ramon. I ara és la Paula Rossinyol, que ens explica en què treballaran avui els companys d'informatius. Molt bon dia, Paula. Què trobarem als informatius? Molt bon dia, Núria. Doncs avui els informatius, com no pot ser d'una altra manera, estarem plenament pendents de tot el que es pugui desprendre del ple municipal d'aquesta tarda. Es tracta d'un ple on, entre d'altres qüestions, Núria, recordem que es votarà augmentar el sou del personal contractat amb plans d'ocupació de l'Ajuntament de Badalona. Paral·lelament, com sempre, també estarem pendents de les concentracions convocades a la plaça de la Vila en el marc d'aquest ple. Aquest cop faran sentir la seva veu diferents sindicats de l'Ajuntament que defensaran millores pels serveis socials de la ciutat. També l'AFA de l'escola Ventós Mir, que reclamarà la construcció d'una nova escola. I més enllà del ple, també ens farem ressò de les queixes del sindicat policial PCU, que critiquen que un error burocràtic els podria deixar sense percebre una millora salarial. Doncs gràcies, Paula Rossinyol. Bon dia. Badalona, les 9 del matí. Núria Rodríguez. El node d'energia del Centre Blockchain de Catalunya continuarà a Badalona. Així ho ha acordat, si més no, el grup municipal de Guanyem, el govern local i el mateix centre, que aquest dilluns s'han reunit per desbloquejar la situació. Serà en el ple municipal d'avui, a la tarda, quan s'aprovi aquesta iniciativa. Sílvia Llamas. El node d'energia de Badalona té com a objectiu desenvolupar la tecnologia necessària perquè les comunitats locals energètiques puguin compartir els seus excedents d'energia de forma més fàcil. Des del Centre Blockchain valora molt positivament continuar a la ciutat i afirmen que el projecte servirà com a prova pilot per estendre'l arreu de Catalunya. Albert Danta, director d'operacions del CBCAT. És un projecte de país. Badalona és el centre on desenvolupem, on estem ubicats i, per tant, on desenvoluparem tots els procediments i la creativitat del projecte. I on es pilotarà inicialment, però la idea al final sempre el centre treballa per Catalunya, no? I perquè aquest projecte pugui esdevenir un estàndard de comunitats energètiques arreu del país. Guanyem Badalona, que hi va votar en contra en el darrer ple, el del mes de març, permetrà aquest dimarts al ple l'aprovació de la dotació econòmica necessària per la seu. Defensen que el projecte facilitarà l'accés a l'energia de les famílies de Badalona i afirmen que pressionarà el govern local per aconseguir tancar el conveni pendent abans de la celebració de les eleccions el 28 de maig. Escoltem la candidata de la formació, Dolors Sabater. En aquest mandat n'hem vist moltes que s'han quedat en els calaixos sense fer i la ciutadania no es mereix que això passi, no? La ciutat ha de tirar endavant, governi qui governi, i no pot ser que un període electoral doncs perjudiqui a la ciutat. Per tant, també, no? Des del grup es buscarà, es perseguirà que això no quedi encallat. Des de la Cambra de Comerç s'ha treballat en els darrers mesos per aconseguir aquest acord, explicant als diferents partits polítics implicats en l'aprovació els detalls del projecte. Des de la Cambra esperen poder signar en breu el conveni que permeti el desenvolupament d'aquest node d'energia. Pere Alemany és el president de la Cambra de Comerç de Barcelona, al Barcelonès Nord. És un primer pas imprescindible per poder signar el conveni. El conveni ja està redactat, està damunt de la taula, els termes del conveni estan pactats. Per tant, entenem que els passos següents ha de ser l'aprovació d'aquesta signatura, que esperem que es pugui fer en els propers dies.
La vertical del Centre Blockchain Catalunya té seu al BCIN des de mitjans del 2022. Des de llavors ha organitzat seminaris i tallers per donar a conèixer aquesta iniciativa de democratització de l'energia. I hem estat fent referència al ple municipal d'aquest dimarts i, a banda d'aquesta qüestió que tindrà lloc en un dels últims, l'últim ple ordinari abans de les eleccions, doncs també es votarà l'augment del sou del personal contractat en plans d'ocupació de l'Ajuntament de Badalona. Fins ara, aquests sous, que no s'actualitzaven des del 2017, no arribaven al salari mínim interprofessional, que actualment està fixat en 1.080 euros al mes. Relacionat amb aquest punt de l'ordre del dia, el ple també votarà la possibilitat que aquests treballadors cobrin un plus de nocturnitat, un pas necessari per poder contractar serenos a la ciutat, un servei que s'hauria d'activar a partir del mes que ve. D'altra banda, en el ple també es votarà, com explicàvem, dotar de pressupost al centre de blockchain i també tractarà dos temes més de pressupost. Per una banda, els regidors votaran si tiren endavant una despesa de gairebé 89.000 euros per fer reparacions urgents al Patronat de la Música de Badalona i, finalment, els grups hauran de posar a disposició del ple les partides que han rebut al llarg del mandat en compliment de la Llei de Transparència. Amb aquesta qüestió, nosaltres comencem avui aquesta segona ronda informativa, però ara és moment, ja saben, de repassar altres titulars del dia de manera breu. Badalona Matí. En el marc de les concentracions independentistes dels dilluns, la plaça de la Vila va acollir a la tarda la lectura d'un manifest en suport a l'Adrià Sánchez del Badaloní. Aquí la Fiscalia demana 2 anys i 4 mesos de presó per insultar un membre de Josepol l'any 2018. Guanyem Badalona presenta una moció al ple municipal d'avui dimarts per denunciar el cas. Seran els pares del jove, l'Eva Maria i l'Antonio, els que intervinguin a la sessió per exposar la situació del seu fill i demanar el suport de tots els grups municipals. Els escoltem. Esperamos que todo salga bien y que Adrián sea suelto. Que haya justicia de que en el año 2023 alguien por decir 5 palabras no pueden acusarle de 9 años de cárcel cuando hay violadores, asesinos, niñas que han sido violadas en el Mayi y que sus violadores están en la calle y no puede ser que en el 2023 por insultos se hagan estos montajes para destruir la vida de la gente. I els Mossos d'Esquadra han detingut el presumpte autor de la mort violenta de diumenge al migdia a Badalona. Recordem que el cos policial rebia un avís a 3:45 de la tarda en què s'alertava d'una discussió entre 2 persones i en arribar al lloc dels fets, la dotació va trobar una persona ferida de gravetat, segons informaven els mateixos Mossos d'Esquadra. També es va desplaçar fins a l'escenari de la disputa al sistema d'emergències mèdiques que certificava finalment la mort d'un dels implicats en la baralla. Hi ha un mes i mig escaig de l'inici de la campanya forestal, que enguany s'avança per la sequera. Hi ha 27 vehicles de baixa a la regió d'actuació metropolitana nord del cos de bombers. Això se suma a la manca de material de protecció personal. El delegat de personal laboral del Departament d'Interior, Jordi Julià, ha concretat que els bombers de Badalona faran front a la campanya amb un parc mòbil molt envellit. Ho deia ahir justament al programa Badalona Matí. La bomba rural passada té 20 anys, l'escala també té més de 15 anys. Tenim el BRP nou, aquests famosos Scania, però que estan donant més problemes. Té 1 any, però dona més problemes que els antics. El furgó de salvament, que té més de 22 anys. A data de 24 d'abril tenim 27 vehicles de baixa a tota la regió nord. D'acord, això és una vergonya. De 6 que en tenim a la regió metropolitana nord, en tenim 3 de baixa. El 50% d'escales les tenim de baixa. D'acord, Badalona està cobrint molta zona, que ja està organitzat així el cos de bombers, en format xarxa i entre les diferents parts de bombers els donen suport. La sequera està deixant empremta també al parc de la Serralada de Marina i és que només s'han registrat al voltant de 30 litres per metre quadrat i la vegetació de l'entorn està ja molt seca. És una de les àrees boscoses de l'àrea metropolitana més afectades i per aquesta raó han preparat el parc per evitar que es propaguin incendis. S'ha de tenir en compte més que es troba rodejat de grans ciutats com Badalona i Santa Coloma de Gramenet i això fa que hi hagi un gran nombre de ciutadans de forma constant. Escoltem a la directora del parc de la Serralada de Marina, Cinta Pérez. Trobem en un moment de patir una sequera a tot el país, no només al parc, evidentment. No ha plogut gens des de la tardor de l'any passat. Gens vol dir que nosaltres hem registrat de l'ordre de 30 litres per metre quadrat. Per tant, això i res és el mateix.
Això vol dir que la vegetació està en un estrès hídric brutal i, per tant, en una zona d'elevada freqüentació com és aquesta, en la que hi ha molta gent i viu molta gent al voltant i passeja i fan activitats molta gent, doncs són moments en els que el perill és molt elevat. I una conductora de bus nit ha fet fora un passatger després de ser assetjada per ell. Els fets van passar dissabte a 4:45 de la matinada en un nitbus, l'N1 de Barcelona, en el servei gestionat per l'empresa badalonina Tuxal. La discussió i l'expulsió del bus van ser gravades per un altre passatger que ha penjat el vídeo a les xarxes socials i s'ha fet viral. Tuxal assegura que ha activat el protocol intern davant de casos de discriminació, intimidació o assetjament i que la treballadora es troba en bon estat. I el candidat del Partit Popular, Xavier García Albiol, critica que Esquerra hagi denunciat a la Junta Electoral uns vídeos que va publicar a les xarxes socials que ha hagut finalment d'eliminar per ordre de la JEC. A les imatges hi apareixia una persona que s'identificava com independentista i afirmava que votaria el Popular. Recordem que les formacions polítiques no poden demanar el vot durant el període electoral que va començar el 4 d'abril després que es convoquessin les eleccions. I precisament el candidat a l'alcaldia d'Esquerra, Àlex Montornès, aposta per traslladar les consultes externes de l'Hospital Germans Trias i Pujol a l'entorn de Can Llames, al barri de Coll i Pujol. El republicà s'ha compromès a comprar el solar, que té un cost de 12 milions d'euros, si és escollit alcalde. L'escoltem. Tenir les consultes externes al centre de ciutat ens permet dues coses molt importants. Un, crear sinergies amb l'Hospital Municipal, BCA, i per tant això pot ser molt interessant per crear un ecosistema sanitari al centre de la ciutat. I dos, tenir un impacte indirecte sobre l'economia, perquè hi haurà molta gent que utilitzarà els comerços de la ciutat, la restauració de la ciutat. L'oportunitat de Can Llames, jo estic convençut que és molt millor que agafar i fer una gran inversió per una cosa que ja tenim a la muntanya i baixar-la en un turó. I convertir la C31 en una gran avinguda metropolitana a peu pla, prioritzant la mobilitat sostenible i reduint de 3 a 2 els carrils pels vehicles privats en tots dos sentits, és la proposta que Badalona en Comú Podem ha presentat al Centre Cívic de Can Cabanyes. Un nou pulmó verd que pretén recosir la frontera física i social que l'autopista diuen ha provocat a la ciutat. Escoltem Aida Llaurador, candidata de Badalona en Comú Podem a l'alcaldia. El fet de que sigui a peu pla doncs farà que s'elimini aquesta autopista de primera vista que tenen tant balcons com finestres de milers de veïns i veïnes de la nostra ciutat. Millorarem la qualitat de vida d'aquests veïns i veïnes que viuen davant de l'autopista, on la gent podrà creuar i on hi haurà una nova centralitat de la ciutat, on hi haurà equipaments que ara ja estan davant de l'autopista i estan com arraconats, passaran a tenir una centralitat i una mobilitat molt més accessible. Aquests nous espais que es generin també permetran voreres molt més amples, més espais verds i, per tant, una transformació total de la ciutat. El Departament de Salut ha demanat al govern espanyol que la mascareta deixi de ser obligatòria als centres sanitaris, farmàcies i residències de forma generalitzada. Així ho ha avançat la secretària de Salut Pública, Carmen Cabezas, a TV3, qui ha detallat que des de fa 10 dies un grup d'experts està analitzant la petició. I en esports, el Joventut ha marxat cap a Gran Canària, on demà vol escriure una pàgina pel record de la història del club, i és que els verdinegres poden classificar-se per la final de l'Eurocup. L'expedició verdinegra marxa carregada d'optimisme i en Pau Ribas, que tot i estar lesionat, ha viatjat perquè vol estar amb la resta de l'equip per donar suport. El Joventut està molt mentalitzat, que tot i que el repte és gegant, són capaços de trencar el favoritisme del conjunt de Jaka Lakovic. Escoltem Joel Parra. Preparats per dimecres. Ens deixa arribar a Gran Canària amb una victòria, no?, contra un gran equip com és el Real Madrid, perquè al final és una victòria de prestigi si guanyes el Madrid. Però bueno, crec que, ja he dit, no hem començat de la meva manera, però l'equip està preparat, està amb moltes ganes, perquè ja et dic, tenim molta il·lusió, igual que tenen la ciutat, doncs crec que tenim que anar amb aquesta mentalitat. I a les 9:12 obrim plana de serveis. Ho fem amb el Servei Català de Trànsit. Marta Carbó, bon dia. Hola, molt bon dia. Doncs a aquesta hora veiem ja més fluïdesa a la C31, al seu pas per Badalona, en direcció a la plaça de les Glòries. També fluïdesa a la B20, a la Pota Nord, en direcció al Nus de la Trinitat. Es mantenen les cues a les dues rondes de Barcelona, en direcció Llobregat, a la ronda de dalt, des del mateix Nus de la Trinitat fins passat Sarrià, i a la ronda litoral també cues intermitents entre el Nus i la zona de la Barceloneta. De moment això és tot des de la Secretaria de Trànsit. Molt bon dia, Sílvia. Gràcies, Marta. Anem ara a conèixer la situació del transport públic amb Transmet i l'Àlex Cubells. Bon dia.
Hola, bon dia. Doncs us informem que, segons Adif, s'estan registrant endarreriments superiors als 7 minuts a les línies R1 i R4 de Rodalies per una incidència a la infraestructura entre Molins de Rei i Sant Feliu de Llobregat. I pel que fa a Ferrocarrils de Catalunya a la línia Barcelona-Vallès, freqüències de pas alterades a causa d'una avaria de tren. Pel que fa a la resta de la xarxa de transport públic de l'àrea de Barcelona, funciona amb normalitat i sense més alteracions significatives. De moment, això és tot des del Transmet. Us seguirem informant. Bon dia. Gràcies, Àlex. Anem a conèixer ara la situació meteorològica de la mà de l'Ingrid Vicent. Bon dia. Bon dia. Circulen línies frontals pel nord de la península. A Catalunya arriben les cues d'aquests fronts que van afegint nuvolositat que impliquen variabilitat en l'estat del cel, amb el pas de bandes de núvols alts i mitjans, estones amb més o menys extensió. Per altra banda, també a la franja litoral es formen alguns intervals de núvols baixos. Aquest matí de dimarts la nuvolositat serà una miqueta més present. Ara, a primera hora, amb un cel emblanquinat, un sol apagat, però les clarianes s'aniran obrint pas. Avui, però, no acabarà de fer net. Hi haurà estones d'ambient assolellat, però en general dominarà la variabilitat. De fet, aquesta serà la tònica al llarg de la setmana, amb un cel enterbolit i un sol que lluirà mig amagat. Avui la temperatura es mantindrà suau, sense gens de fred, ara a primera hora del matí. Les mínimes han marcat valors entre els 14 i 15 graus i a les 9 els termòmetres s'enfilen entre els 16 17 graus, amb una previsió que les màximes al centre del dia s'enfilin entre els 18-20 graus. Avui temperatures, si fa o no fa, bastant similars a les d'ahir. També demà el termòmetre es mantindrà marcant uns valors suaus i serà a partir de dijous cap endavant quan la tendència serà l'augment de la temperatura. Des del sud de la península comença a enfilar-se una massa d'aire càlid que durant la segona part d'aquesta setmana facilitarà la pujada tèrmica. Aquest augment serà especialment notable cap a les comarques d'interior. Aquí a la costa, el vent marítim, com és habitual, frenarà aquesta pujada tèrmica, però tot i així es notarà l'ambient càlid amb temperatures que s'enfilaran cap als 25 graus. Això serà a partir de dijous cap endavant. Des de primera hora, Radio Ciutat de Badalona t'informa com ningú. L'actualitat política, social i cultural en el primer informatiu del dia. Totes les veus en primera persona. Els diferents punts de vista d'una mateixa realitat. Badalona Matí. Som aquí. Hace tiempo que olvidé el sabor agua salada. He vendido i avui us deixem amb un tema delicat de guitarrica de la Fuente i Silvana Estrada. Això que sentiu es diu Guantanamera. Pedacitos de La Habana, he bailado mil guajiras a la luz de la mañana. Un disparo al corazón. Guantanamera. Soy un Goodfella, la vida en la plazuela. Mi cara en las monedas, la sangre se me altera. Quiero resucitar. A sobrevivir, me adentré en el humo de tus cigarrillos. Acabamos hasta el culo, píntame la piel, angelito oscuro. Y has quemado la ciudad, mamacita, dame alas, que me quiero ir a volar. Ah, ah, en las cuevas de caña, la vida es tan bonita que parece de verdad. Entre en el humo
que parece de verdad. Badalona Matí. Som aquí. Reciclos llega a tu ciudad. La nueva aplicación con la que podrás ganar premios solo por reciclar. Participa reciclando latas y botellas de plástico de bebidas. Cuida tu entorno y gana premios. Descárgate la aplicación Reciclos y empieza a formar parte del reciclaje del futuro. Ecoembes. ¿Encara no coneixes el Badiu? Descobreix el restaurant de cuina mediterrània amb influència local. Una experiència gastronòmica al nivell del Rafael Hoteles de Badalona. Vine a sopar de dilluns a dissabte i els caps de setmana, menú especial al migdia. T'esperem amb molt de gust a El Badiu, a l'Avinguda de Navarra 6. Reserves al telèfon 93 184 79 00 o a The Fork. Descobreix les novetats i els millors espectacles d'abril amb Entrades d'Avantguàrdia. Gaudeix de l'obra L'Alegria que passa, de Degoll de Gom, al Teatre Poliorama, del Temps i els Conway, d'Àngel Llàcer, al TNC, o del Cap Roig Festival. Ja a la venda amb entradesdavantguàrdia.com, el teu portal d'entrades de confiança. Ui, Carme, et veig molt concentrada en la lectura. Sí, m'estic informant sobre què passa a Badalona. Deixa'm veure. És el Badalona 2000, la revista gratuïta quinzenal que explica què passa a la ciutat. Vaja, que interessant. I molt amena. Notícies, esports, entrevistes, cartes de lectors... Ei, m'agrada molt. Badalona 2000, una publicació plural, una revista independent. Cada dos divendres als comerços de Badalona. La tertúlia del Badalona Matí. Una anàlisi de l'actualitat del dia. I a aquesta hora del matí nosaltres donem per començada la tertúlia d'actualitat del Badalona Matí. Avui ens acompanyen a l'estudi en Carles Segués, la Núria Carreras, en Joan Callau i en Manansi Saborit. Benvinguts. Hola, bon com dia. Esteu? Bon dia. Recordar als nostres oients que també poden participar via telefònica d'aquest debat. Participa a la nostra tertúlia. Truca'ns al 93 395 40 04 o envia'ns un WhatsApp al 689 81 63 73. Fes-te escoltar. Bájate, lo que yo estoy haciendo es que me respetes. Te he pedido, por favor, te he pedido que te sientes y te he pedido que te calles. Y sigues con las mismas. No me hace falta llamar a la policía ni perder aquí 20 minutos, yo y ellos. Te bajas de una puta vez. Y si no, te garantizo que esa y esa se van para fuera. La próxima vez bebes menos o te callas antes. Bájate del bus, te lo he dicho 10 veces. No es nada, bajas el palo y te vas afuera. En un segundito. Y luego si quieres a llorar y a llamarme guapa de atrás. Que te vendrá un hombre de 50 años y llámale guapa de atrás. La pròxima vegada veus menys o calles abans, li deia aquesta conductora del Nitbus de Badalona, gestionat per l'empresa badalonina Tuxal, a un passatger que l'increpava amb insults sexistes. I aquest és un vídeo que es publicava ahir, el gravava una altra passatgera, que ara escoltàvem també doncs, que donava suport a la conductora i que demanava que la deixés treballar no?, amb condicions i el feia fora. És un vídeo que ha generat molta polseguera a les xarxes socials, sobretot de suport a la treballadora. De fet, Tuxal ha assegurat que ha activat el protocol intern davant de casos de discriminació, d'intimidació i d'assetjament i diu que l'empresa ha comprovat doncs, que la treballadora es troba en bon estat. Bueno, tot el suport a la treballadora que està fent la seva feina i no ha de permetre doncs, que la insultin, que li estiguin increpant i bueno, jo crec que és el que havia de fer, no? Doncs agafar i fer fora el passatger que no estava amb les condicions que hauria d'estar i no s'estava comportant com s'hauria de comportar i tota la repulsa davant d'aquests actes. Uh-huh. Es tractava doncs, de... Això, doncs, d'increpacions sexistes, no? Estava treballant la dona i tota l'estona l'estava doncs, molestant i incordiant. Està molt bé que es faci públic i que es vegi, no? Perquè penso que és una manera d'ajudar i de, diguem, de donar-li força a altres persones que es puguin trobar en situacions com aquestes i veure que s'ha de reaccionar i es pot reaccionar
Bé, i en aquest cas, doncs, a més acaba bé, diguem, no? Perquè si imposa la normalitat la treballadora i sembla, no?, pel que hem vist en el vídeo, no?, que l'agressor acaba abandonant, marxant de l'autobús i això, vull dir que està molt bé, no?, que perquè potser hi ha altres persones treballadores que puguin estar patint situacions similars i a lo millor costa reaccionar d'aquesta manera. Jo la veritat és que vaig pensar, hosti, que estava molt bé, no?, i que és difícil. Jo mateix, si em passés a mi, diguem, alguna situació de tensió, potser a vegades et costa dir, reaccionar amb valentia. I, bueno, que està molt bé i que és un bon exemple per ajudar altres que no acceptin que puguin donar com per normals determinades situacions que no ho haurien de ser mai. Clar, no? Aquesta és la realitat de moltes dones en el seu dia a dia pel carrer o en el seu lloc de feina, que han d'estar suportant, no tenen per què, però al final, per això mateix que deia en Carles, no? Moltes vegades costa enfrontar-s'hi, no? Doncs que han d'estar aguantant comentaris sexistes com el que aguantava aquesta conductora. A veure, tot el suport a la treballadora, això per descomptat. El que passa que hi ha coses que desconec, és a dir, no tenen un botó de pànic els conductors d'autobusos, perquè si tinguessin un botó de pànic, en qüestió de minuts es presenten allà dos persones potents, se l'agafen i l'emporten detingut, no? És que no sé si és, estaria bé que hi fos, no? Perquè aquesta persona, no la vull insultar, no? Aquest home que clarament té problemes i que no ha entès coses bàsiques, jo crec que hauria d'anar detingut, prestar declaració i veure què passa, no? Per tant, des del suport a la treballadora, jo crec que aquí el sistema s'ha de perfeccionar i l'ha de dotar més recursos, perquè també hagués pogut passar que aquest home hagués reaccionat violentament i li clavés una navalla, no? És a dir, no sé, no ho acabo de veure clar, per lo que dic. Al final és la víctima qui sempre s'acaba exposant, no?, també la defensa del seu propi dret. Sí, hauria d'haver-hi un sistema molt més potent, que en aquests casos, en un parell de minuts, es presenten un parell de persones allà i se l'emporten detingut. Mm-hmm. És que no sé si és això, eh? Bueno, jo crec que, estant d'acord amb el que m'han dit els meus companys de tertúlia, demostra que a vegades molts personatges d'aquests, quan la dona els hi planta cara, queden garratibats. I sabeu que el tio ni es mou. Llavors, clar, perquè ell se suposa, ell es veu superior i de volta que diem que la inferior li planta cara com li planta que molt bé, ni es mou, eh? No, ni... Però podria no haver sigut així. Sí, això també és veritat. Però, bueno, aquest cas, parlant d'aquest cas, és... Sí, sí, aquest cas ha sortit bé. També podria passar que l'altre, perquè escoltem l'altra passatgera, la persona que ha gravat la imatge, suposadament que també li dona suport i també el convida a baixar-se de l'autobús, no? Però també podria haver passat que s'hagués trobat sola perfectament, sí, sense més suport, també de la resta de passatgers. Per sí, tant, probablement aquí l'agressor, si veu que hi ha una altra persona gravant, exacte, això també s'intimida més i pensa... Però si no hagués anat sol, que li haguessin donat suport... Per l'altra passatgera, sí, perquè sí, en molts casos a vegades s'ha vist que hi ha gent al voltant i que s'ha quedat pacífica i que no ha fet res, i en aquest cas la passatgera, no? O sigui, ha seguit amb les paraules de la conductora i li ha dit, si us plau, abandona, perquè el que estàs fent, doncs, evidentment, no són les formes ni les maneres, i bueno, que t'estàs passant. Mm-hmm. De fet, si volem continuar parlant sobre mobilitat, justament en Venanci m'expressava, doncs, la seva preocupació, no?, per un cas relacionat amb la ciutat de Badalona, que passava justament també la setmana passada, quan un patinet, aquí la conductora deia, doncs, que anava begut, aquest passatger, també, segons les diverses notícies que s'han publicat, el conductor que va atropellar una persona a Badalona, doncs, també estaria en condicions d'embriaguesa, no?, i va resultar, doncs, ferida de gravetat una vianant de la ciutat de Badalona, i justament Penant, si tu volies fer esment, sí, d'aquest cas, també, eh? A veure, una ciutat és ciutat en tant en quant és un espai segur. Si és un espai segur, ja no és ciutat. Si no és un espai segur, ja no és ciutat. És una altra cosa. I en aquest sentit, Badalona no és segura. I no tant per lo que tant matxaca el PP com per la inseguretat que et dona anar pel carrer. Jo hi vaig enviar un WhatsApp a responsables polítics, a alguns responsables polítics de l'Ajuntament, en llegeix un tros, dic, si demà vaig a la ràdio miraré de cometes fotre tota la canya que pugui l'Ajuntament pel descontrol dels patinets a la ciutat. El darrer atropellament d'una persona que conec de 60 anys avui en coma a Can Ruti és molt dur d'acceptar.
Ningú m'ha contestat. Bueno, David Torrents m'ha dit que hem de ser més durs amb el patinatge. És l'únic que m'ha dit, que m'ha contestat. Els altres no. Clar, el que diré és dur. Ja ho he anunciat. És a dir, si jo hagués dit, sé que hi ha un problema greu a les festes de maig, tothom m'hagués contestat, què passa? Perquè les festes de maig sí que importen, la vida de les persones sembla ser que no. Perquè quan tu vas... jo fa uns mesos, al sortir de casa, un tio fet i dret, que devia passar com 100 quilos, amb el patinet a tota llet per la vorera, no em va enganxar a mi per 2 metres. A més, amb els atropellaments amb patinets, es compleix totalment un principi físic, que és el de l'energia cinètica. Ho podeu comprovar. Si jugueu a billar i doneu un cop amb una bola frontal, la bola que rep el cop surt disparada i la bola que xoca, la inicial, es queda parada. Per què? Perquè tota l'energia cinètica que té la persona que va amb el patinet es trasllada, que és el que va passar en aquest cas concret, a la persona que rep l'impacte, va contra la paret, es fot un cop important al cap, hemorràgia cerebral, en coma que enruti. Aquesta vegada ha sigut una persona de 60 anys. Ja sé que en aquesta societat les persones més grans tenim menys valor, però algun dia es poden carregar un nen i la cosa encara es complicarà més. Jo en aquest moment exigeixo a l'Ajuntament de Badalona, que està posant, ho he mirat, el 25, en termes percentuals, està posant la quarta part de multes que posa Barcelona. I a Barcelona hi ha un problema en tema de patinets, no? Però què passa, també, i també s'ha de dir, que si l'Ajuntament no es mou per això, és que no hi ha pressió social. La vida de les persones grans, socialment, importa menys. Recordeu el que va passar en moltes residències a la pandèmia. No en totes, eh? Si les residències, que les persones que hi van treballar s'hi van jugar la vida. Ho van fer tot. Però d'altres, i està a fiscalia algunes, unes poques, va ser un desastre, amb una residència que morien 70 persones i no passava res. Per què? Perquè socialment s'accepta que la vida de les persones grans no té tant de valor. Això és així. I que el que importa són altres coses. És el futbol, prendre's una cervesa, la vida social i tot això. Aquesta és la realitat que hi ha darrere, en què no hi ha suficient pressió social perquè realment la Guàrdia Urbana rebi instruccions molt potents de dir, s'ha acabat la comèdia als patinets. Què vol dir? Que una criatura de 17 anys es droga, se'n va amb un patinet a tota Castanya per un carrer, atropella una dona que té una vida, que canta en un cor, que té amics, que té amigues, que és una persona, i la deixen com a Can Ruti. Com ho podem permetre, això? Però és que, a més, no és la primera ni serà l'última vegada que passarà. Una ciutat, i acabo, és un espai segur. I en aquest sentit, Badalona, pel descontrol que hi ha en els patinets, no és un espai segur. Hem parlat en alguna ocasió també de la normativa de patinets, però vaja, sí. Aquest cas doncs torna a posar sobre la taula aquest debat, no? Sí, i recordo que, bueno, has enviat uns whatsapps, no t'han contestat, però han fet en dues ocasions, crec recordar, vale, públic, que es feia una patrulla de Guàrdia Urbana, sortia un servei de la Guàrdia Urbana per vigilar els patinets i que es multaria aquests patinets. Com podem veure, això no ha sigut, perquè cada dia hi ha més patinets, cada dia passen més accidents i, desgraciadament, l'últim que va passar, no cal que m'explaï més, és el que ha explicat en Venanci, no? O sigui, anem a cop de titulars, però la realitat és que no es fa res. S'ha de posar més vigilància per la delinqüència i la inseguretat, però també pel tema de patinets i bicicletes, que algunes, no totes, perquè molta gent fa servir la bicicleta com l'ha de fer servir per un mitjà de transport, de mobilitat, no? Però d'altres, doncs, no la fan servir com l'haurien de fer servir i s'ha de multar. Quanta més multes hi hagi, quanta més vigilància hi hagi, tots aquests delictes baixaran. Això està clar. Que vol dir que si hi ha més vigilància no hi haurà delictes? No, evidentment que n'hi haurà, però si hi ha més vigilància i hi ha més multes, els delictes finalment baixaran. Carles. Sí,
Jo, més enllà del cas aquest concret, això, que no cal que suposo que tothom està... no cal que ni que hi profundim més, no? Que ja és prou greu. Però penso que el tema d'això del patinet, i també sortint, anant més enllà de Badalona, diguem, no? Ha estat un fenomen de moltes ciutats, no? No sé, no tinc dades de si Badalona és més greu que amb una altra o no, però sí que m'agradaria enfocar-ho amb la reflexió de dir, és un mitjà de transport nou, relativament és una novetat, ha estat una novetat que té unes parts molt positives, penso, per molta gent, és molt àgil, en fi, moltes possibilitats també de contaminació, etc, etc, no? Que és una cosa que, diguem, no s'ha de dir, és que això és dolent per si, no? Pot ser dolent o pot ser bo, depèn de com es faci servir. I abans en parlàvem d'altres temes i dèiem el mateix aquí fora, no? Que hi ha coses que no és que sigui dolenta la cosa, sinó és l'ús que se'n fa a vegades, no? Llavors, això el que cal és una reflexió, crec, general, de dir, el patinet per què ha de servir, com s'ha d'utilitzar i quines mesures s'han de prendre perquè funcioni. I també ara, m'ha vingut de cop, me'n recordo quan van començar el tramvia, no sé si us en recordeu, hi va haver diversos accidents molt greus al començament de que hi havia tramvia i de gent atropellada, perquè no feia soroll, passava per llocs abans no hi havia el trànsit, aquí a Badalona mateix n'hi va haver algun, i a Barcelona, i ara, en canvi, ja portem anys que no passen aquestes coses, no? Uh-huh. Perquè, cal assimilar novetats i tractar-les i mirar de que tota la... que les coses noves, diguem, siguin útils i els hi potenciem la part positiva i les parts negatives, doncs, tallar-les i impedir-les, no? I tal. Per tant, jo crec que val la pena que això se li ha de trobar una solució comuna, no?, de què passa amb els patinets. Oh, yeah. Hi ha altres artilugis que hi ha, no?, que no només són els patinets, que també que amb dues rodes, no sé, que totes aquestes coses que anem de fer de tot això, no?, però pensem-ho ben pensat. Jo crec que va ser un tema que ha sensibilitzat a totes les ciutats, almenys de l'àrea metropolitana, eh? Sí. Hi ha hagut ajuntaments, per exemple, jo sé que el de Sant Adrià ho ha fet, que té ordenances sobre el patinet, per on poden circular, quina velocitat... Clar, una altra cosa és que si hi ha una persona que es droga, aquell tant li fot 3-13, m'entens? I clar, i els accidents, com els accidents de cotxe, que està superregulat, tampoc els podrem evitar mai. També crec que convé el que diu la Núria, doncs, fer unes campanyes perquè la gent se n'enteri i també els que van amb patinets allò s'ho mirin, no? Perquè clar, quan tu vas per una vorera, no t'esperes un cotxe ni una bici, ni no t'esperes cap vehicle. Quan travesses el carrer, sí, diu, home, per aquí passa un cotxe. En canvi, clar, tu vas tranquil·lament per la vorera i t'embasteix un que va amb un patinet dit de John Coma. Bé, això és tremendo. Però jo crec que és un tema que està... Fa 2 anys, que quan era alcalde, aquestes coses ja es comentaven, es parlava de fer ordenances. No sé si la primera que va treure va ser Barcelona, i a darrere vam anar tots els demés intentant fer ordenances i donant instruccions a la policia local, perquè també vigilen això, però també... Segurament que convindria allò, campanyes potents, tant d'informació com de sancions, perquè crec que és important la sanció. Jo me'n recordo, per exemple, a les rondes, quan la volien deixar a 80 per hora, feien campanyes de sensibilització i la gent anava de pressa. Quan van començar a posar radars i multes, a la baixada de Canyelles, a 60, eh? Tothom a 60, eh? Perquè sabien que si et passaves hi havia multa. Jo, Joan, les campanyes de sensibilització tenen un límit. És a dir, el més pedagògic són les multes. És a dir, de debò has de fer una campanya de sensibilització de que no et droguis quan portes un patinet elèctric. Cal fer això. No, sí, estic d'acord amb les multes, Benassi. Sí, no, multes, no multes. Negat, eh? I en aquest sentit... A veure, jo no estic d'acord amb la campanya del PP, estic molt en desacord de crear la sensació d'inseguretat a Badalona, perquè no és certa. Deixa'm acabar, Núria. Perquè no és certa, perquè les estadístiques de sinistralitat, de criminalitat a Badalona són les que toquen. No n'hi ha ni més ni hi ha menys. Molt pitjor són a Madrid, però aquest és un altre tema. Ara bé, en el tema concret dels patinets, Badalona està posant el 25% de multes que posa Barcelona, i Barcelona té un problema. Per tant, és evident que Badalona necessita una potent decisió política i hi participen tots, perquè si el PP té la capacitat que té, que la té, perquè és el grup majoritari de l'Ajuntament, a l'oposició, però el grup majoritari, també haurien d'apretar tots, perquè el que està en joc és la vida de les persones. Un dia surts de casa,
i et passa, a veure, per Martí Pujol, estic cansat de baixar per Martí Pujol i que em vinguin patinets a tota Castanya, per la vorera, i dos persones, no pot ser això. I aquí no hi ha pedagogia que valgui. Aquí és directrius a la Guàrdia Urbana de a saco paco. Hem de quadriplicar les multes que es posen. No pot ser, perquè és que ens hi juguem ni més ni menys que la vida de les persones. És normal, entenc, que Badalona es multi una quarta part de Barcelona tenint en compte que segurament... En percentatges. En percentatge de població. Sí, en percentatges, sí, és una quarta part. I Badalona té un problema, i Barcelona té un problema als patinets important, eh? Ara, més enllà, Venanci, de la normativa, de la responsabilitat de cadascú, no? De fer allò que toca, no caldria, el Carles ho deia, no? Estan evolucionant els modes de transport també. Fer un plantejament, no? Una planificació de quina ha de ser la mobilitat a la ciutat, tenint en compte també aquests nous usos del transport. Vull dir, clar, a Badalona no hi ha carrils bicicleta, no? No hi ha... ja és prou complicada és moltes vegades la mobilitat. Potser s'hauria de fer un plantejament també de cara a futur, tenint en compte ja aquestes noves realitats. No, I no trec importància al fet, ni una cosa no treu l'altra. És que crec que tot és compatible, no? Una cosa és l'acció i que si ara estem per aquestes coses i hem de començar doncs, incrementant el tema de pressió de multes i sancions, etcètera, però és que endavant, no? Però a la vegada ordenem-ho, no? I pensem, bueno, que són coses que són com imparables, no? Que van apareixent novetats, no? I llavors a dir, bueno, com s'ha de fer per endreçar-ho tot això, perquè pugui funcionar, que puguem, doncs, utilitzar i treure'n el màxim de profit de les coses que poden ser positives, no? I ja està, escolta. I llavors, permeteu-me un moment que... jo és que hauré de marxar d'aquí 5 minuts, perquè hi hauria de marxar, i parlant d'inseguretat, doncs també a Badalona, l'àrea metropolitana i a moltes grans ciutats, hi ha una inseguretat amb l'habitatge, que molta gent no té habitatge. Llavors jo avui tenim un desnonament, ara que no l'han pogut suspendre abans, i hauré de marxar ara ràpidament, no? I també m'agradaria lligar-ho amb... Bueno, que sembla que n'hi ha un i tal, no? Ahir en teníem 5 i el dijous en vam tenir 8, eh? Vull dir, perquè ens fem la idea de lo que són. I tots són de famílies, diguem-ne, que intenten viure com poden i on poden, i les propietàries d'aquests pisos són fons d'aquests tipus, Promontories, Gramina Homes, Coral Homes, Building Center, Kleisburg, tot això, vull dir, no estem parlant d'un pis d'una persona, no, estem parlant de tot això, no? Uh-huh. I m'agradaria relacionar-ho amb la problemàtica, amb serveis socials de la ciutat, no? Serveis socials estan patint una manca de recursos important des de fa molts anys, des de fa molts anys, recursos de persones i de recursos econòmics per poder donar sortida, per poder donar resposta, etcètera, etcètera. No? Llavors, ara ve un moment, venen unes eleccions municipals, etcètera, i jo el que demano és que guanyi qui guanyi, el faci el govern que es faci, que es doni una prioritat, s'agafi una prioritat absoluta amb una resposta a les problemàtiques de pobresa que hi ha a la ciutat. I, entre altres, és reforçar tot el que són els serveis socials. I em consta que demà mateix els treballadors i treballadores de serveis socials faran una acció en aquest sentit, a mig matí, a les 11, un quart de 12, alguna cosa així, davant de tots els serveis socials de districte, manifestaran una reivindicació i que demanen suport. Tinc entès que precisament el regidor competent del tema, en David Torrents, es va quadrar, va amenaçar de dimitir si no es contractaven com 27 persones, el número potser no és exacte, però moltes persones, i se'n va sortir. I se'n va sortir, i d'això fa 15 dies, eh? Sí, però aquestes contractacions encara no es poden fer efectives i em penso que és a principis de maig, la primera setmana de maig, que 12 persones es queden sense feina. Ara, el 3 de maig, el 3 de maig deixaran de treballar un nombre de persones, que és que, diguem, acabarien a finals de maig, però com que han d'agafar les vacances del que els correspon en aquest període, doncs serà a primers de maig, em sembla que és el 3, i després a finals de maig encara algun altre, i a finals d'any torna a haver-hi un altre bloc de persones que acaben contractes. Llavors, tot aquest... Ara es va anunciar que hi havia 17... que es creaven 17... o es consolidaven 17 places, no? Vol dir que és un pas endavant molt important, perquè vol dir que són places més estables, etc. No? Però, a la vegada, hi ha gent que surt, no? És a dir, que seguiríem... De futur, és un pas endavant,
però com a acció, diguem-ne, immediata, doncs serà lo comido por lo servido, no? I bueno, és un problema i que l'estan vivint amb molta tensió, molta gent, que d'aquí una setmana ja no hi seran, no? I, bueno, només era anunciar-ho. Amb això de l'habitatge, jo crec que els ajuntaments haurien d'obligar, qui té les competències, que és la Generalitat, a intervenir també, tot i per tota l'espècie que he tingut, al final deixen els ajuntaments sols, has de buscar tu els pisos, quan qui té tot un parc d'habitatges a través de l'empresa pública de la Generalitat, és la Generalitat, però jo t'ho dic, per exemple, a Sant Adrià tenim més de 600 pisos de social. Socials vol dir que paguen entre 5 i 150 euros, eh? No social a preu de la Generalitat. Llavors, clar, aquí hi ha una absència total d'intervenció de la Generalitat, és a dir, estic d'acord, amb això de millorar els serveis socials, ja no parlo d'això, parlo com el tema d'habitatge per gent que té necessitats, deixen a la Generalitat, deixa l'Ajuntament sol, i això ho he viscut per pròpia experiència. Sí, sí. Tenim una trucada telefònica. Diego, bon dia. Hola, buenos días, Badalona. Y con la anarquía de los siete cortijos. No era para el tema de movilidad. No estamos rompiendo las vestiduras sobre el tema del patinete. Mi solidaridad con la familia del accidente. Pero movilidad, motos, ciclomotores, por encima de las aceras, pasando por los pasos peatonales. ¿Se hace algo? Tema bicicletas, también por encima de las plazas, sin seguro, sin nada. Aquí no hay responsable civil. Y ahora no estamos dejando de... Bueno, dejando que no, que la queja es normal del tema del patinete. ¿De verdad que se va a hacer algo? ¿De verdad que vamos a tener una solución? Si no hemos solucionado ni las motos encima de la acera, ni la bicicleta circulando por las aceras también, sin seguro de responsabilidad civil, sin nada, ¿creéis que se va a solucionar esto? Eso es una cosa. Señor Sorí, ¿usted cree que sea esto? Gobierno municipal, sociedad civil. Es lo que ocurre. Se lo digo por la experiencia. Motos encima de las aceras. Nosotros estamos solicitando que se pongan hasta placas que en todo el recinto, como asociación de vecinos, en todo el espacio no aparquen, porque así no hay... Por lo mínimo se pueden denunciar a ellas mismas, bueno, denunciar a la Guardia Urbana, etc. Y en el tema social, es cierto, se necesita, siempre se ha dicho, bueno, esta vez ha sacado el tema social, siempre se ha dicho que faltan personal, recursos humanos. Pero aparte de los recursos humanos, también lo que se tiene que es mirar de que todas esas personas que, como el señor, que se ha marchado ahora ahí del estudio, lo que tiene que preocuparse también cualquier entidad es defender a los ocupa. Muy bien, defiende a los ocupa, que están libres. Pero también tienen que defender esa comunidad donde está el ocupa. Porque a mí me vienen personas diciendo, justicia, tengo miedo de irme de vacaciones porque no me ocupan. Porque la agencia del Habitat ha comprado una vivienda y a las dos semanas ya la han ocupado. Total, que todos esos que defienden a lo ocupa, que todas estas familias necesitadas, pues también me gustaría saber de dónde han salido, en qué situación estaban anteriormente, y defender a esos pobres que alimentan y mantienen a los pobres y a los jetas. Muchísimas gracias. Buen día, Diego. Adiós. Evidentment que hi ha una emergència social, no?, aquí a Badalona, i falten pisos de lloguer social, i des del nostre grup sempre ho hem dit, falten pisos de lloguer social i pisos de lloguer assequible, no?, de gent que es pot permetre pagar un lloguer més elevat, però no els preus de lloguer que hi ha a dia d'avui. I, evidentment, fan falta unes polítiques socials, no?, que et portin fins aquí. Però si no hi ha un govern estable i un govern de 4 anys, no, és algo amb el qual no es pot treballar, perquè un govern de 7 partits diferents, evidentment, no segueixen el mateix projecte, perquè cada partit pensa d'una manera, no?, doncs perquè hi hagi més lloguer, perquè es pugui ser interlocutor amb la Generalitat, i perquè hi hagi més pisos, fa falta, doncs, una estabilitat en el govern, igual perquè hi hagi més personal, no? Sabem que hi ha manca de personal. Doncs perquè això sigui possible, fa falta una estabilitat. I, Venanci, fent-te referència a quan abans estaves parlant, que nosaltres anem dient que
Aquest cap de setmana, sense anar més lluny, fa dos dies, van assassinar una persona. Això no és inseguretat? Això no és inseguretat? Avui donàvem a conèixer que s'ha detingut ja la persona que va cometre, vale, presumptament aquest assassinat. Aleshores, això no és inseguretat? Això ens ho inventem nosaltres? No, això està passant a dia d'avui a Badalona. A dia d'avui està passant a Badalona. Robatoris, agressions, esbaralles. Fa dues setmanes o tres, l'esbaralla que va haver-hi també, amb uns ganivets així de grans. Ostres, això no és que ens ho inventem. Això està passant a dia d'avui. Badalona necessita més seguretat. Benen, si vols respondre això. Oh, i tant. El que passa que, per respondre això, que és un debat molt potent, necessitaria molta estona. Intentaré sintetitzar. És a dir, aquí hi ha dos debats. Un, el 28 de maig hi ha eleccions i, per tant, cada partit i el PP, la veritat és que, d'acord amb els seus interessos, està fent molt bé, perquè està posant un accent en coses que, desgraciadament, són normals, normals en el sentit estadístic. És a dir, hi ha un determinat percentatge d'assassinats i a Badalona tenim el que ens toca. Vale? Catalunya, en termes generals, té 0,7 assassinats per cada 1.000 habitants i any. El Salvador en té 70 assassinats. És a dir, hi ha uns entorns socials que et fan que les coses vagin d'una manera o vagin d'una altra. I, per tant, l'èmfasi que està posant en el PP en aquests casos concrets té claríssimament un interès electoral, perquè les estadístiques de base no justifiquen en cap cas que Badalona estigui pitjor que Hospitalet. Les estadístiques el que diuen que qui si realment està malament és Madrid. És que no paro de dir-ho, però a Madrid no passa res, perquè ja pots prendre les cerveses que vulguis. És que és diferent, és un altre concepte. Madrid, a diferència de nosaltres, tiene la libertad. S'han cregut aquesta milonga que diuen els argentins i aquí ens acabarem creient que a Badalona ens anem matant. I no és cert. Això no és cert. Però deixeu-me dir una cosa de l'habitatge, perquè l'habitatge, si tu aconseguissis posar 10.000 habitatges socials a Badalona, no arreglaria res, perquè et vindrien de Sant Adrià, d'Hospitalet, de Santa Coloma. La resposta al problema de l'habitatge ha de ser metropolitana, de la gran ciutat metropolitana, que no és Barcelona, que són 100 quilòmetres quadrats. Madrid té 600 quilòmetres quadrats i pot fer... Però això és per raons històriques. Tu has donat una resposta. I després hi han decisions polítiques. Ara, a Barcelona, hi ha una campanya contra la Golden Visa. Què és la Golden Visa? És que si tu ets un mafiós rus o ucraïnès, m'és igual, i compres un habitatge per mig milió d'euros, automàticament tens la nacionalitat espanyola. Quina conseqüència té això? Que captem diners de màfies i que pugem el preu de l'habitatge. Perquè un habitatge de 400.000 euros té tots els incentius del món per ser venut per 500.000. I tot això tira els preus cap amunt. I això és una llei que va aprovar el PP fa anys. Ostres, carregueu-vos la Golden Visa, per exemple. Si hi han detalls que podrien millorar substancialment l'oferta de l'habitatge. De fet, ara Pedro Sánchez no anunciava fa pocs dies també una nova llei s'aprovava una nova llei de l'habitatge i anunciava la cessió de 50.000 pisos de la Sareb. L'alcalde de Badalona, Rubén Guijarro, deia que aquí a la ciutat es calcula que n'hi hauria 650 propietat de la Sareb que podrien arribar a ser cedits. Aquí la qüestió és que acabin sent gestionats per l'Ajuntament i acabin... Però estan tots ocupats, perquè la Sareb ha desistit d'això. Estan ocupats encara. I caldrà sanejar-ho, això. Això sí que és cert. Sí, home, la Sareb no s'han ocupat. Nosaltres vam tenir fa 3 o 4 anys un episodi d'uns pisos de lloguer que estaven ocupats, que al final no sé a qui van anar a parar, per tot allò de la crisi immobiliària, i aquella empresa que se n'ocupava de la gestió ni se n'ocupava i van acabar amb unes ocupacions que ens va costar revertir. Sol que ho va comprar una altra empresa que sí que volia gestionar i aquella empresa... Va intentar solucionar tots els problemes. El problema que hi ha hagut de la SEP, que han creat allò, el Banco Malo, ho han posat allà, però tampoc no els ha importat, ho han tingut allà, i no li han fet ni... No ho han gestionat, estic d'acord. No li han fet ni res. Llavors, el qual tot està ocupat, tot està enredat... És que el problema és aquest, és a dir, els pisos que hi ha s'han deixat de gestionar i estan ocupats amb K. I alguns per màfies. Patada a la porta, és a dir... El que diu el Diego Justicia, jo amb el Diego Justicia estic en desacord amb moltes coses, però en aquest cas concret ell coneix el territori i és veritat
I no és un problema de l'Ajuntament de Badalona, és un problema de la política de l'Estat, que arran de la crisi de les caixes, a l'Estat li van arribar milers i milers d'habitatges que no ha gestionat i ha permès que els ocupessin. Aquesta és la realitat. I ara, revertir-ho... En la meva vida professional, jo he desocupat dotzenes i dotzenes d'habitatges, i no només a Sant Roc. I t'asseguro que quan una administració vol desocupar un habitatge, ho fa, eh? Trigarà més o trigarà menys? Però en tots els casos ha sigut un èxit. En tots. Amb això estaré... Perquè es pot fer. Amb això estaré totalment d'acord amb tu, Venanci. Si una administració vol, es pot. Oh, i tant. O sigui, això estic totalment d'acord, per això... Però això és Generalitat, eh? Quan no, no, i l'Ajuntament també. I l'Ajuntament també. I l'Ajuntament també. O sigui, té recursos, té recursos. Tardarà més o menys, però té recursos per poder-ho fer. A Sant Roc, que hem remogut 1.000 habitatges, n'hem construït 960 i n'hem tirat més de 1.000 a terra en els últims 15 anys, l'Ajuntament no ha actuat en cap cas. Per què? Perquè la competència de la Generalitat... Perquè no és el propietari. Que ha d'actuar és el propietari. Ho hem fet. Era l'Incasòl, en concret. I l'Incasòl és una mena de mastodont, que va molt a poc, però on posa una pota tu no li trauràs, eh? I això és el que històricament ha fet. Avui, justament, a partir de les 10:05 del matí, parlarem de la finalització de la remodelació dels pisos del barri de Sant Roc, que estaven afectats per aluminosi, amb l'Incasòl. Ens acompanyarà també com a representant de l'entitat veïnal en Dieu Justícia per veure... D'Incasòl parlarem amb en Gonçal Marquès, que és director d'operacions de l'Incasòl. Aquest en sap, aquest en sap. Doncs, ara el saludaré. L'entrevista serà aquest a partir de les 10 i 5 minuts. Aquest home ha desocupat milers d'habitatges a Catalunya, el Gonçal Marquès. Amb anys, eh? Però sí que es pot fer. Ara, aquí sí que discrepo amb tu. L'Ajuntament ni un. És Generalitat perquè és el propietari. Entraríem ara en un debat que ens portaria bastanta estona, però et dic que si hi ha voluntat, sí que es pot. Tenim una trucada. Jo crec que no, perquè una cosa que et demana el jutjat és que el propietari faci una denúncia. Clar, és el propietari. Si el propietari no fa denúncia, l'Ajuntament... Però... Home, jo ho he viscut també a Sant Adrià, això. Sí, però evidentment... No trobar el propietari, el propietari ves a Sant Adrià i no fer la denúncia. I allò, aquell local o aquell pis, ocupat. Tenim una trucada telefònica. Molt bon dia. Hola, buenos días. Bon dia, endavant. Hola, mira, soy Luis de la Asociación Afectados por la Crisis. Seré muy breve, porque sé que estáis a punto de acabar. A todos los turenos que hablan de los ocupas, ¿a cuántos ocupas conocen ellos para hablar con esa soltura? Molts. Y no se trata de subsanar, se trata Santanàs. De regularizar, no subsanar. De acuerdo, muchísimas gracias. Muy amables. Gracias, Luis, que vagi bé. I evidentment, també dins dels ocupas... per mi hi ha dues menes d'ocupes, no? Els que tenen una emergència social i que des de serveis socials se'ls ha d'ajudar a sortir d'aquesta situació, no? Perquè a vegades et quedes sense feina i entres en una roda que sortir d'aquesta roda costa molt, no? Vas a entrevistes, no t'agafen... Vull dir, entres en una emergència social i aquests... És que estem parlant també del preu real dels habitatges al mercat lliure, no? I com fer-lo front. Això també és molt complicat per moltes famílies que poden tenir un imprevist... Exacte, poden tenir un imprevist... Quedar-se, per exemple, sense feina, com ara comentava la Núria, i no tenir ajuda. I entres en una espiral, no?, que a vegades et veus sense sortida i des de serveis socials se'ls ha d'ajudar, però a dia d'avui sabem com estem a serveis socials. I després ja els altres ocupes, no?, que aquesta... tota la llei contra ells, no?, que són uns incívics, que porten... O sigui, fan els pisos malbé, que tenen amb els veïns... Bueno, els veïns ho pateixen de primera mà... Vull dir, aquí sé de què parles, però per dotzenes de vegades. És així. El que passa que per la primera part ha de funcionar la mesa d'emergències socials, hi ha d'haver una sèrie d'habitatges disponibles, desocupats, i aquesta feina s'ha fet. Una altra cosa és que en determinats moments s'afluixa més. Però insisteixo, us felicito per la persona que heu convidat, en Gonçal Marquès. Amb aquest li podeu preguntar. Aquest en sap molt i té una història d'èxit a darrere. D'acord? Ara, també és veritat que això no s'arregla en una setmana, eh? No. De vegades cal un any i mig, per fer fora algú. No, no, amb això jo crec que amb això estarem totalment d'acord tots, no? No s'arregla en una setmana. Però evidentment que s'ha de treballar i s'ha de treballar des d'un inici. Nosaltres estem a punt d'acabar, però avui volia comentar també que el Departament de Salut ha demanat al govern espanyol que la mascareta deixi de ser obligatòria en aquests espais sanitaris, sobretot en residències de persones de tercera edat i també a les farmàcies, on encara continua vigent. Recordem que el mes de febrer, si no m'equivoco, es va retirar també el transport. Això ja permetrà
entre cometes, que ens acabem d'oblidar d'aquella pandèmia, que tant ens va tenir submergits durant un parell d'anys. I els hospitals i centres sanitaris... És imprudent? Jo els seguiré mantenint, perquè conec persones que han anat a l'hospital i han tornat amb la Covid. Tot i dur la mascareta, perquè ara s'ha de dur. Sí, però bé, jo me la segueixo posant, tant al metro com al bus. Mira, ja m'he acostumat, i en llocs així, jo als hospitals i centres sanitaris la seguiria mantenint, opinió meva. Jo crec que mai ens oblidarem de la pandèmia, perquè mai ens haguéssim imaginat el que ens va passar, no? Però el tema de les mascaretes, sí, sobretot el tema sanitari, o sigui, els hospitals, ambulatoris, poder la seguiria portant, però el tema de la farmàcia, que és entrar i sortir, vull dir, i que ja estem tots, diguéssim, immunitzats, els que entrem i sortim, vull dir, poder sí, però el que diu en Joan, sí que els hospitals ja... Molta gripa, també, Covid, no? I pot ser un focus més d'infecció, que pot ser que entris bé i, pues, mira, que el del costat no li hagin fet encara la prova i sortís amb el Covid, gripa o qualsevol... Deia la secretària de Salut Pública, Carmen Cabezas, que els treballadors no haurien d'estar obligats en residències, a dur-les, si el resident que tenen no té cap malaltia respiratòria, perquè creu que caldria revisar també l'aïllament d'aquests residents, perquè és una situació molt dura emocionalment també per molts d'ells, i abans, al principi de la tertúlia, en Venanci n'ha fet referència. No? Ha sigut brutal, les residències. Jo espero que no oblidem la pandèmia i les lliçons que ens ha donat. Espero. No les tinc totes. Perquè els primers mesos de la pandèmia és important recordar-los. La solidaritat que va haver-hi, la insolidaritat que va haver-hi, qui va donar la cara, qui es va amagar, com ho vam viure... Penso que és un record que hauríem de tenir. Doncs amb aquesta reflexió nosaltres arribem al final de la tertúlia. Que tingueu tots un molt bon dia, gràcies per venir. Igualment. I fins la propera. Que vagi bé.